vam estar en una activitat sobre projectes de adreçats a la pedagogia de la memòria i en una conversa fora poc de rècord vam manifestar i vaig manifestar les meves preocupacions i aquí va començar una conversa de la seva tasca, diguem, no professional, sinó també de preocupació entorn a la, des de la història que s'està coent a la xarxa social. Llavors li vaig demanar que ens interessaria tenir una primera, diguem, trobada informal d'un tipus taller, com això que estem fent ara, però, diguem, des de distint, diverses aproximacions, doncs, d'una banda, saber el que està, o intentar saber el que està passant, com això arriba, sobretot al jovent, i després una mena de diagnòstic, entre cometes, per veure nosaltres què fem, o què no estem fent bé, o fins. Ella em va demanar uns deures que finalment jo no us he transmès, però que era que parléssim amb els nostres nens o fills sobre això, a veure quin món es podien dintre la xarxa. Jo crec que això sí, aquest deure tu sí que l'has fet, sense saber-ho, per tant seria interessant. Jo només dir-vos que en els últims, l'última setmana, jo soc de cultura analògica, encara que ho podria dir, i he retallat històries molt interessants referents a aquesta qüestió, no? Llavors, jo crec que com a entitat memorial i de drets humans, com a associació de catalans i espais polítics, això ha de formar part de la nostra, diguem, preocupació i posar-la a l'ordre del dia, malgrat que som una entitat amb una mitjana d'edat amb un lloc alt, lògicament, perquè la majoria hem viscut els anys de la dictadura, però ens movem amb un àmbit que arriba a diverses associacions memorialistes, a diverses entitats, amb les institucions, i crec que hem de posar això, diguem, a l'ordre del dia de la nostra tasca. Llavors, jo, amb la conversa amb tu, i espero que segurament no sortirà, doncs vam parlar del Vice, el Rafael Palacios, el Rafa Pal, bueno, tota una sèrie de, diguem, influències que es podem demanar o que estan enverinant les xarxes amb discursos masclistes, neofeixistes, d'ultradreta, i que, bueno, que una persona com aquest, en 3 mesos, hagi muntat una candidatura i hagi fet més vots que organitzacions polítiques que porten anys i anys lluitant per la representació al Parlament Europeu, etc., doncs ens ha de fer molt preocupar molt. Llavors, no, jo no m'estenc perquè és tu aquí diguem, el que ens dures per aquesta, diguem, navegarem, mai millor dir, en aquest món, en aquest submón. Soc en Pere Duran. Soc historiador, màster en Història Contemporània, he treballat molt temps en educació però ensenyant escacs, que era una afició que tenia de jove i que amb 18 anys em va permetre començar a treballar i independitzar-me mentre feia la carrera. I sí que més endavant vaig poder començar a treballar ja en temes de divulgació històrica, una empresa on encara hi treballo, que es diu Androna Cultura, que entre d'altres, per exemple, col·labora amb l'Ateneu de Memòria, amb qui hem fet aquest projecte de memòria de dones, que és l'excusa una mica amb la que ens vam trobar amb el Carles a l'Autònoma. Ara actualment estic treballant al Departament d'Educació del MUBA i per tant, tot i que no sóc un estudiós, no sóc un acadèmic de l'internet o les xarxes socials, doncs sí que precisament com a historiador, diguem, un dels meus camps d'interès ha sigut sempre el tema de la cultura, molt lligat amb un pensament gramscià, si voleu. O sigui, jo he sigut militant i, per tant, per explicar-me el món, doncs va haver-hi un moment que vaig necessitar, dins del marxisme, accedir a aquesta vessant més cultural, no? Iniciada per Gramsci, els plantejo sobre l'hegemonia, també tot el que serà el pensament del McLuhan i el mitjà és el missatge, el missatge és el mitjà, etcètera, etcètera. Bueno, la idea d'avui és, com deia el Carles, no faré una gran xerrada
o una gran, diguem, conferència, sinó sobretot serà un taller, per tant, em podeu interrompre en el moment que vulgueu, vull dir, ja ho he plantejat perquè sigui més aviat una conversa. També és veritat que hi ha molts temes a parlar sobre aquest tema, per tant, m'ha costat triar bé quins temes i sintetitzar-los, potser hi ha algun moment que hi ha algun fil que em queda despenjat, per tant, interrompeu-me, sisplau, o si hi ha alguna cosa amb la que no esteu d'acord, serà més interessant que m'atureu que no que em deixeu seguir, i el debat que pugui sortir, doncs, serà més fructuós que no que us foti el meu rotllo i ja està, no? Per tant, si no arribo a explicar tot el que volia, no hi ha cap problema. He intentat dividir l'exposició en dos grans preguntes, en dos parts, que estan íntimament relacionades i que ja mostren una mica la complexitat del fenomen. La primera pregunta seria algo així sobre com la tecnologia i les plataformes d'internet, les xarxes socials, els mòbils, els smartphones, la intel·ligència artificial, com totes aquestes eines, com tota aquesta tecnologia, com tot aquest nou medi, no? Que en el fons és algo similar a el que abans era el medi urbà, és un espai on trobar-se. El que és que bueno, el carrer el podíem batallar, no? Podia ser dels grisos o podia ser nostre. I internet doncs, bueno, és un espai on ens socialitzem, és un espai on coneixem, és un espai on fem coses, on treballem, on estudiem, però controlat per unes grans plataformes, no? No per unes institucions públiques, siguin més o menys democràtiques, sinó per unes grans plataformes absolutament opaques, no? Però és un espai on nosaltres construïm les nostres vides, no? Doncs, bueno, plantejar-nos com tot aquest nou medi transforma la vida social i transforma els éssers humans, no? I una segona pregunta, més concretament sobre continguts, on sí que llavors passarem una sèrie de vídeos que he preparat, i que espero que vosaltres doncs, potser també me'n pugueu dir altres, en plan, ostres, doncs el meu nebot, el meu net, el meu fill mira molt aquest youtuber, doncs jo igual el conec una mica i podem també pipejar-lo una mica, no? veure què diu. I en aquesta segona part de la xerrada, doncs, la pregunta intentarà respondre quins continguts consumeixen els joves. Com dic, no és un estudi rigorós, no hi ha estudis rigorosos sobre el tema, diguem que faré una petita aproximació, si voleu, més aviat etnogràfica, algunes pinzellades dels que em semblen més destacats. També consultarem una mica el top, no el Tribunal d'Ordre Públic, sinó el top 10 dels influencers i youtubers amb més seguidors o més visualitzacions a l'estat espanyol, per entendre, bueno, fer-se'ns una idea general sobre què consumeixen, i també intentarem mirar-ne alguns de més específics, de més concrets, que ja ens portin no només cap a què consumeix el mainstream, sinó també concretament quins continguts l'extrema dreta està amplificant en aquestes xarxes, no? I aquesta segona pregunta, doncs, associar-la amb fins a quin punt aquests continguts, aquests influencers, aquests nous artefactes culturals que consumeixen els joves, fins a quin punt ens permeten explicar aquest gir cap a l'extrema dreta, doncs, que estem vivint a Europa i arreu del món, no? Que en el fons aquesta pregunta vol dir preguntar-nos sobre la filosofia, sobre què pensen els joves, no? Gramsci deia que tots som filòsofs, tots tenim una visió del món, tots ens hem d'explicar com funcionen les coses de forma més o menys complexa, però tots necessitem, diguem, una sèrie d'idees que ens permetin entendre i relacionar-nos amb aquest món, no? Per tant, observar el consum cultural, la dieta cultural dels joves, vol dir preguntar-se per quines idees i valors estructuren el sentit comú d'aquests joves, com veuen el món, què els apassiona, què els indigna. Com deia, és un plantejament modest, no és una gran investigació, perquè no n'hi ha, per tant, potser el primer que llanço l'aire és que cal fer aquestes investigacions. El Pablo del Río, per exemple, als anys 90 i 2000 va fer un estudi rigorós sobre què consumien els joves i les joves espanyoles a la televisió, precisament per poder entendre quina idea del món es formava, no? Quina cultura, quins valors, quina ètica formava aquests productes, aquests artefactes culturals, en aquest cas el consum televisiu, no? Per tant, ens calen, i el que jo no puc fer és doncs, inventar-me en una setmana o dos que he tingut doncs, fer aquest estudi rigorós que, bueno, que necessita recursos, que necessita temps, que necessita acadèmia. Per tant, com deia, farem una petita mostra etnogràfica d'alguns influencers, alguns creadors de continguts per entendre alguna de les tendències.
Ara, és molt difícil, precisament perquè no hi ha aquests estudis, mesurar l'abast, la influència. Una cosa és veure les visualitzacions. Si és un canal amb 17 milions de seguidors, ens indica coses. Si els seus vídeos l'han vist un milió de persones, ens indica coses. Però clar, tampoc sabem fins a quin punt ha convençut aquestes persones, no sabem fins a quin punt, quan aquest influencer es troba a gent al carrer i la gent el saluda, veurem algun vídeo també, no? Com una espècie de bany de masses, no sabem fins a quin punt és que és molt fan, o és que simplement és un fenomen d'internet i com que és famós et vols fer la foto i després fer la gràcia amb els amics, no? Per tant, és difícil saber l'abast i l'influència d'aquestes idees. També hauríem d'estudiar totes les contratendències, és a dir, tots aquells youtubers que van, diguem, més en la nostra direcció. Després ens podem plantejar també si aquest nou medi de socialització, si internet permet a les esquerres fer una tasca hegemònica, o si és perjudicial, no? Si consumeix la vida de les persones perquè les exposa a uns atacs indiscriminats, especialment si ets dona, migrant o homosexual o LGTB. Per tant, bueno, no és tan fàcil. Com tenim molts influencers de dretes, doncs hem de fer molts influencers d'esquerra i ja està, no? Potser és més complex. Però igualment hauríem d'estudiar també profundament aquestes contratendències, els youtubers d'esquerres, els creadors d'esquerres, que també hi són, i són molt bons. I fins a quin punt, bueno, l'equilibri entre aquestes dues forces tira més al camp, és a dir, quina correlació de forces, no? Tot això és difícil, jo intentaré apuntar algunes idees, però com deia, no hi ha cap estudi rigorós, per tant, potser una de les primeres coses que ens podríem plantejar són, bueno, eines, diners, caps, mans, perquè puguin entomar aquest repte, no? Que és, per mi, indispensable pel segle XXI si volem recuperar l'hegemonia, no? I els... ja no l'esquerra o el pensament republicà, que també, sinó gairebé els drets humans, no? Per tant, en aquesta segona part veurem una sèrie de vídeos per intentar respondre aquestes preguntes a partir d'exemples de continguts concrets, no? I a més us animo, com deia, que digueu els vostres també i si tenim temps els puguem visualitzar. Com deia, són moltes coses les que m'agradaria dir i no tindria sentit ficar-les totes amb calçador en una petita xerrada de 30 minuts. Per tant, potser també una bona idea pot ser que ens apel·lem a una altra trobada on potser puguem analitzar més profundament els continguts més lligats a l'extrema dreta. Inclús un tercer taller podria enfocar-se com aquests continguts de YouTube tracten la memòria històrica. No? Aquí farem una pinzellada de les tres coses, però sobretot m'intentaré centrar en el que seria el mainstream, no? El que seria l'eix del tauler de joc, no? El que podríem dir l'hegemonia. Per tant, sobretot començarem mirant els creadors que tenen més visites i més seguidors. No? D'alguna... Té que veure el contingut per les visites o la pasta que posen aquí. Aquí hi ha l'altre debat. Clar, tot això és molt opac, per tant no sabem fins a quin punt molts d'aquests creadors de continguts tenen finançament darrere, de fundacions anarcocapitalistes, per exemple, fins a quin punt tenen seguidors falsos, no? Tenen granges de bots que els van alimentant per arribar a les primeres posicions. Com deia, és complex estudiar el fenomen i aquests primers youtubers que en sortirien al top 10, bueno, doncs pot ser que hi hagi trampa, no? Pot ser que fa 5 anys fossin els més vistos, mantenen el número de seguidors, però ara no siguin els que causen més impacte, no? O inclús, ara ja des de fa temps està naixent una tendència que es coneix com el bosc fosc, el bosque oscuro, en què ja no és fàcil reconèixer els creadors de continguts que estan arribant a les ments dels nostres conciutadans. Per exemple, en el cas Bolsonaro va començar tots els grups de Telegram, de WhatsApp, com es passaven la informació. Clar, això és una comunicació via online, que és cosina germana del que serien els youtubers, els tiktokers, els tuiteros, però per això se li diu el bosc obscur, perquè no és, jo no puc accedir-hi des de l'internet públic. És un missatge que ha passat per uns mòbils als quals jo no tindré accés, no? I que estan enviant unes fake news o uns missatges als quals no tenim ni la capacitat d'estudi. No? Per tant, realment internet és una caixa negra, els mòbils són una caixa negra que costa molt, bueno, doncs, rescatar tota la informació, no? I tenir una visió, doncs, objectiva i informada del tema. D'alguna manera, les dues preguntes, la primera sobre com la tecnologia ens canvia i la segona sobre quins continguts miren els joves, responen a lo que era l'antiga
dicotomia teòrica famosa entre l'estructura i la superestructura, no? L'estructura econòmica, sobre en principi la qual s'erigia una superestructura ideològica, no? Per tant, intentaré tractar una mica els dos temes, no? Primer, l'estructura econòmica, com està muntat el món, no tant des del punt de vista de l'economia productiva, sinó de com els mitjans condicionen la nostra vida social, i en segon lloc, plantejar-nos més sobre la superestructura, quins continguts concrets té aquesta superestructura, quines idees es vehiculen a través d'aquests creadors que mira el nostre jovent. Parèntesi, no només el jovent. Potser també hem de trencar aquest esquema. No? No és un problema dels joves, ni els continguts, ni com ens transforma el mòbil. És un problema de tots. Els nanos que treballen ja amb 12 anys i mòbil estan espatlladíssims. I els adults també. Els adults també ens espatllem. També tenim menys capacitat de lectura, de concentració. Ens espatlla tots. Però és veritat que bueno, tenim una certa trajectòria i, per tant, almenys quan hi ha missatges d'aquests que anirem veient, bueno, se'ns activen unes alertes que és veritat que el nostre jovent no. Per tant, és veritat que també hi ha diferències. Vale, doncs anem un moment a la meva primera pregunta, que és una mica més teòrica. Per això volia parlar-vos d'una historiadora que em sembla... Vaja, ja, sempre igual. No és aquesta. Ja m'he menjat 10 minuts. M'aneu fent senyals, vale? Quan em faci massa pesat, que no molestarà gens. Em sembla que una de les dones, una de les historiadores, una de les teòriques més interessants per entendre el segle XXI és la Modena Hernando. És una, diguem, antropòloga, prehistoriadora, que ha estudiat molt el pas de les societats orals a les societats escrites, no? I precisament el que està fent des de fa temps és investigar si estem entrant en una nova fase històrica. Ella està convençuda que sí, no? Aquí veuríem la diferència entre la prehistòria i la història, sabeu perfectament que ens separa l'escriptura, però clar, l'interessant d'aquí és quina consciència o quina antropologia forma la tecnologia, en aquest cas la tecnologia de l'escriptura, eh? També ho entenem com una escriptura, ja no tant l'impremta, que també, sinó el propi fet d'escriure, no? Ella explica que quan les societats són orals no hi ha una identitat individual, tot és identitat relacional, tu ets en tant que grup, vols ser igual que el teu grup, no? I t'identifiques corporalment també amb tots els trets identitaris del teu grup, de la teva tribu, del teu poble. Quan apareix l'escriptura, es transforma el nostre cervell, no? I l'escriptura ens permet reconèixer-nos com a individu, no? Et permet llegir-te tu mateix. Això té molts efectes amb els quals no em puc enrotllar, perquè si no ja em menjaria a la mitja hora que em queda. Per tant, us apel·lo a investigar-la. L'últim llibre que ha fet es diu La corriente de la història. Superinteressant. I d'alguna manera, aquí ens planteja, no, aquesta corba ascendent seria la tendència a la individualitat, no? En la prehistòria, diguem, som només relació, som en tant que els altres, sense els altres no som ningú, però a partir de que apareix l'escriptura comencem a tenir idees pròpies. Després, amb un exemple del mapa, s'entendrà millor. I d'alguna manera el que ens planteja ella és que amb l'aparició de les xarxes socials, amb l'aparició d'internet, hem entrat en una nova fase, que ella anomena la post-història, i que té a veure amb aquest creixement de l'individualitat, fins al punt que ens hem atomitzat, no? I ens sembla que som éssers, diguem, capaços de sobreviure per nosaltres mateixos. Ella posa un exemple molt bo, per exemple, amb els mapes, no? La capacitat d'escriptura no és només la capacitat d'escriure amb un alfabet, sinó és la capacitat de dibuixar un mapa, per exemple. Clar, quan els éssers humans no tenim escriptura, no podem dibuixar mapes, el món és aquell que hem trepitjat. I a més temps i espai es confonen, no? Perquè l'espai aquell és el que tardo en arribar, o no tardo en arribar fins a aquell espai. El que han trepitjat els meus peus és el món que conec. No li demanis a un íber que és la península ibèrica. No té aquesta consciència. Té una consciència doncs, probablement d'un quilòmetre al voltant, de si ha anat. Pot ser que alguns comercin, i aquests que comercin, aquests que van més enllà del que fa la majoria de tribus, són els que comencen a agafar certes tendències cap a l'individualitat. Ells han vist coses que la resta no. Quan entrem al món de l'escriptura podem dibuixar mapes, i per tant, un romà li pot ensenyar un íber un mapa de Roma, i de cop a l'íber agafa consciència del món, de que a part del seu territori, doncs mira, hi ha un perfil, hi ha unes muntanyes, hi ha un territori que es diu Itàlia, que està dominat per X, i en l'actualitat, doncs a l'escola, quan veiem
el mapa del món ens permet agafar la idea de que bueno, formem part del planeta Terra. Això ens ho permet la tecnologia de l'escriptura. No? Fins ara, en aquesta tecnologia de l'escriptura, li diem la representació de la realitat. No? I la clau per entendre aquests tres passatges, no? El groc seria la prehistòria, el verd la història i el vermell la posthistòria. Es basa en la relació que hi ha entre la representació de la realitat i la realitat. No? Amb el Google Maps s'entén molt. Per exemple, jo quan era jove i m'anava d'excursió amb el cau, teníem els mapes aquests Alpina, que segur que els heu utilitzat també, i aquesta representació de la realitat, és a dir, un coneixement acumulat per moltes persones de l'Institut d'Estudis Cartogràfics Català que ho ha plasmat en un mapa, tot aquest coneixement acumulat a mi m'ajuda a situar-me en el territori. Però jo no em moc en el mapa. El mapa m'ajuda a entendre l'espai en el que estic. M'entendre les muntanyes, el riu, les cotes... Vale, veig aquest punt. Per tant, la representació de la realitat m'ajuda a situar-me en la realitat. Què passa en l'actualitat? I per això podríem entrar en el que l'Almudena Grandón ens explica, que és la posthistòria. Que jo ja no consulto el mapa alpina, consulto el Google Maps. I si us heu fixat amb els guiris, per exemple, o si heu fet de guiris vosaltres en una altra ciutat, és molt probable que fent un recorregut hagueu estat més estona pendents de la representació de la realitat que no de la realitat. Si això ho passem a la vida social, encara és més bèstia. Al final estem fent tota la vida social en aquesta representació de la realitat, en aquestes xarxes. I en aquesta representació hi ha un llenguatge propi, hi ha uns mitjans, hi ha unes pendents que et porten a voler tenir més likes, a voler tenir més interacció. Per tant, porten al fons a relacionar-te amb els altres, però per fer créixer el teu ego. Potser no és tan diferent del que han estat sempre les relacions socials. Després ho intentarem aprofundir una mica més. Però la idea, per tant, és que, bueno, potser en el segle XXI, jo ho deixo aquí, podríem estar dues hores o dos anys parlant d'aquest tema, us poso aquest coquet perquè consulteu l'Almudena Hernando, té diversos vídeos a YouTube, no tots són youtubers fachos, tenim també xerrades interessantíssimes i els tres llibres que té en Traficantes de Sueños són impressionants. També específicament per tractar el tema de gènere, perquè precisament aquesta consciència relacional és la que han ocupat les dones durant tota la vida i la consciència individual és la que han ocupat els homes. No? I com aquesta consciència individual lliga amb la productivitat i lliga amb amagar i invisibilitzar les tasques de reproducció, les tasques de cura d'aquesta consciència col·lectiva que han entomat les dones. No? Al final posa una conclusió brutal, no? Segle XXI se libera el sexe. Això ho diu en el... Bueno, bueno, si voleu ens fiquem aquí, és superinteressant, no? Bueno, si no, doncs ho deixem per després, si ens queda temps durant el debat. Per tant, la conclusió, d'alguna manera ràpida, és que el medi es fa carn, no? La tecnologia es fa carn, no són dues coses diferents. D'aquí que el debat natura i cultura, que sempre hem entès com dues coses separades, en el fons són una relació simbiòtica, són una relació molt dialèctica. No sé si coneixeu la cinta de Moebius? Sí, aquesta idea. La cinta de Moebius és, diguem, si tinc un pla, no? On tinc dos plans que no es toquen, no? Aquí hi hauria la natura i aquí hi hauria la cultura, no? Vale, formen part de la mateixa moneda, però són dos cares diferents. La cinta de Moebius el que fa és, en lloc de fer que aquest cercle quedin les dues esferes independents, el que fa és un gir. I per tant, en el fons és un continu, no? És veritat que són, i especialment analíticament, necessitem separar natura de cultura, però en el fons necessitem entendre també que formen part del far del mateix, no? Igual que tecnologia i cervell estan íntimament connectats, no? Quan inventem l'escriptura, el nostre cervell canvia. Sabeu que el nostre cervell té aquesta capacitat de la neuroplasticitat, i per tant s'adapta a l'entorn i per tant si hi ha unes tecnologies, el cervell desenvoluparà més unes àrees. Després parlarem de l'atenció i com aquests mòbils han destruït la capacitat d'atenció i totes les problemàtiques que van associades a això. Per tant, la tecnologia, més que entendre-ho com una eina externa, especialment aquesta tecnologia, tal com ens diu el Santiago Albarrico, és un òrgan, com el fetge. Si pensem en el nostre dia a dia, ens adonarem de la dependència que tenim d'ell. Un martell el fem servir quan necessitem clavar un quadre.
Però el mòbil no, el mòbil el necessitem sempre, el necessitem per despertar-nos, jo el necessito per a dormir, per exemple, necessito ficar-me una xerrada, si no, no hi ha manera d'aturar el meu cap, però el necessito també per comunicar-me, per la feina, el necessito per comunicar-me amb els meus amics, per distreure'm. Per tant, d'alguna manera, el mòbil ha ocupat, ha colonitzat gran part de la nostra vida. No? I per això, més que entendre-ho com una eina externa, com podria ser un martell, l'Alba Rico ens proposa que ho entenguem com un òrgan. No? Si pensem, per exemple, si no tenim feina i volem aconseguir, si no tenim mòbil, serà molt difícil que algú ens contracti. Com impacta les nostres vides? No? En aquesta primera part es tractava d'intentar respondre això. Per tant, quin efecte té sobre la reproducció social? No? Sobre això també, sobretot aquests temes, hi ha molts pànics morals, no? Precisament perquè és un tema que desconeixem, de vegades, precisament per aquestes xarxes, ens apareix un titular que ens fa fredar, no? I ens pensem, bueno, que la tecnologia ja ens ha matat, no? I el primer és que volia fer una defensa que no tot, o sigui, no tots els efectes de la tecnologia depenen de la tecnologia, i per això us poso un fragment molt curt d'una sèrie boníssima que us recomano, que es diu The Architect, està a Filmin. De fet, és una minissèrie i dura menys que una pel·lícula. Són 4 capítols de 20 minutets, o sigui que en 1 hora i 20 ja us ho he polit, i és molt interessant. No és tant sobre el tema d'internet, sinó sobre el problema de l'habitatge, les grans ciutats i moltes altres coses, molt interessant. I a més, no perdreu cap tarda. Bueno, mirem-ho i després us intento explicar per què volia començar per aquí. Ja em fa la punyeta. Estem bé. Petit fragment de la sèrie per entendre que potser la tecnologia no és tant el problema, sinó el problema és que hem perdut tota una sèrie de terrenys que la tecnologia ha ocupat, no? En el sentit de que hem perdut la capacitat d'estar al carrer, el carrer està absolutament mercantilitzat, no? Aquesta noia li passa, diu, estaràs aquí más de 5 minutos, però entonces tienes que consumir, no? Clar, quan ens plantegem per què els nens estan tant d'estona al mòbil, potser ens hem de plantejar com és que no tenen espai per jugar al carrer. Com és que no hi ha més parcs, que no és que més camps de futbol o de bàsquet o de vòlei, no? Per tant, bueno, la tecnologia potser no és el mal, potser el mal es diu capitalisme, no? I el fet de mercantilitzar totes les esferes de la nostra vida fa que la tecnologia ocupi aquests espais perquè són més fàcils, perquè són més barats, o perquè permeten que la mare, que no té diners per pagar el bitllet per anar a visitar la seva filla en el seu aniversari, li pugui enviar un missatge amb un dron i una trista, no sé si es veu, una trista magdalena, no? Les hores de treball, si les famílies tenen aquests horaris, no, que s'assemblen més al segle XIX que el que hauria de ser el segle XX després de la vaga del canadenca, doncs clar, és lògic que els fills estiguin desatesos
I si arribes a casa tan cansat, doncs és molt fàcil enxufar el nen amb la pantalla del mòbil, o que no molesti quan estic dinant amb els meus amics, que és que no els veig mai, vull tenir la capacitat de parlar i de no haver d'estar pendent que el meu nen es porti bé. No? Per tant, bueno, la tecnologia ha ocupat potser espais que hem perdut en altres esferes, no? Degut a la mercantilització i al capitalisme. La precarietat, la inseguretat, tot això suma a que la tecnologia hagi pogut ocupar en cosa de molt pocs anys tot aquest espai. Perquè quan jo era adolescent, tinc 40 anys, ja ha plogut, però bueno, quan fa 20 anys teníem els primers mòbils. I en 20 anys la cosa ha canviat brutalment, no? Però bueno, va juntament, o sigui, aquesta evolució tecnològica va de la mà de la crisi també del capitalisme, no? D'aquesta crisi ara també del neoliberalisme, que semblava que ens havia de portar alguna cosa millor, però pot ser que ens porti a alguna cosa pitjor. Per tant, parlar de tecnologia no vol dir només parlar de tecnologia, hem de parlar de tot aquest marc, no? I de fins a quin punt la tecnologia ha ocupat els espais que havíem perdut per altres motius. Tot aquest espai, precisament, com dèiem abans, el carrer és públic, el carrer el podien batallar, podien tenir més porres i més cotxes de policia ells i fotre'ns fora, esbatussar-nos, però bueno, sempre han tingut la capacitat de combatre'l, no? Però aquest espai no, aquest espai és opac i està controlat per plataformes, no? I una pregunta que us volia fer és si sabeu quin és el model de negoci d'aquestes plataformes. És a dir, per exemple, YouTube, què és? Si haguéssim de posar-lo en un camp productiu, què diríem que és? Quin tipus d'empresa és? El youtuber. YouTube. No la persona que crea continguts, sinó la plataforma YouTube o el propi Google. Serveis. Anuncis, no? Aquí està la clau. Són empreses de publicitat. El model de negoci d'aquestes empreses és publicitari. Si una empresa fa diners venent cotxes, diem que és la indústria de l'automòbil, no del metall. Si una empresa fa classes a no sé què, diem que és de serveis. Si una empresa fa els diners fent publicitat, diem que és una empresa de publicitat. Per tant, totes les nostres vides estan lligades, és a dir, ens estem relacionant amb els altres a través d'empreses de publicitat, que fan els diners captant la nostra atenció. Per tant, el model de negoci es basa en ser capaços de captar al màxim la nostra atenció. Per tant, tenim... I WhatsApp, i aquests, quin grau d'implicació en la publicitat? Com t'arriba, llavors, quin impacte? Clar, WhatsApp forma part de Meta. Va. Meta és l'empresa de Zuckerberg, Facebook, Instagram, per tant, tot això són dades que serveixen per perfilar-nos i llavors colar-nos la publi a Instagram o inclús en el buscador de Google. Per tant, clar, ho hem d'entendre com un tot. Hi ha algunes més que semblen més o menys agressives, però que en el fons estan donant dades perquè serveixen. Hi ha algunes excepcions també. Hi ha programari lliure, hi ha algunes... Telegram, per exemple, no conec massa el finançament, no sé ben bé qui hi ha darrere. Principis de les més alternatives, de les més segures. La qual cosa no vol dir que també no ens precipiti cap a certs llocs. Això ho hem de tenir clar. Ens estem relacionant a través d'una sèrie de plataformes, el model de negoci de les quals és la publicitat. I per tant, tenim els millors cervells de les nostres generacions, els millors estudiosos, els que treuen les millors notes de les millors universitats, pensant com enganxar-nos més a aquestes plataformes. Quin so posar, on posar el botó, quants segons esperar entre una cosa. No estem parlant ja dels creadors de continguts, i de com fiquen els titulars, de com juguen amb el morbo, de quina foto et fiquen. No, estem parlant de la pròpia eina en si. Abans d'omplir-la de continguts, la pròpia eina, tenim els millors cervells de la nostra generació pensant com fer-nos més addictes, com fer-nos més drogadictes en aquestes plataformes. Nosaltres que tenim perspectiva ja ens espatlla, imaginem els joves que no en tenen, no? Com més temps passem, més diners fan. Com més temps estem en una plataforma, més publicitat consumim i, per tant, més diners rep aquesta plataforma. Això es diu l'engagement, la capacitat que té d'enganxar-nos i de crear debats, de que jo dic una cosa i l'altre em diu, i com que jo dic una cosa,
he fet un comentari en aquell vídeo, no sé què, estic pendent de quanta gent em reacciona. I això em fa seguir estant enganxat, no? Inclús potser m'ho notifiquen, inclús m'envien al mail una notícia, un informe de que, ei, que tant... Per tant, ja no és només aquella plataforma, és, són totes les plataformes que m'estan constantment dient, ei, tens aquest input, ei. Una cosa que m'he d'haver dit de la... Supongo que hi noticia que ha visto en un diario de contenido social o de derechos humanos y de repente dices esta noticia va contra atenta contra la dignidad de la persona, digo, ¿cómo informar sobre una movilización o sobre algo atenta contra, o el caso de informar sobre lo que está pasando en Gaza, dice que atenta contra la neutralidad de qué? Contra la neutralidad del pueblo de la plataforma. Clar, això en principi va ser com una reacció per afavorir que els usuaris poguessin discriminar certs continguts i denunciar, per exemple, com el que seria el delicto de odio, no? Sí, sí. Abans que, clar, això ho han acabat aprofitant els altres també. I des de Foro Coches, des de X plataformes, diguem, aquests usuaris d'extrema dreta s'organitzen per boicotejar i tancar o denunciar el contingut que és més d'esquerres. Per tant, probablement, aquesta notícia que tu t'apareixia amb una sèrie de denúncia de la pròpia plataforma és que algun grup d'extrema dreta o alguna xarxa organitzada ha dit anem a atacar aquest... Això té aquest efecte i de vegades té l'efecte personal també d'enfonsar una persona, no? Començar-la a insultar fins al punt que tanqui el seu canal perquè no, no pot resistir, no pot resistir. Per això digo, no estoy de acuerdo, digo, Es que hay una opción, ¿eh? Que tú puedes denunciar. Sí, sí, sí. Yo he denunciado, ¿eh? Sí, sí, no, si ya os he caído al fondo de cuenta que lo he hecho. Entonces, pero ha extrañado este tipo de noticias, digo, claro. Que va contra lo que yo digo, por ejemplo, Corona, además que era la batalla que siempre ha habido contra el sindicalismo de la financiación, era un canal de yo creo que, como, por ejemplo, no, es los ingresos como los obtiene comisión. Con un artículo que dice que tal, puede ser. Que tal, que tal, ¿cómo? ¿Cómo puede ser? Digo, para la gente sabe que, claro, le han desmontado la mentira y no quieren que se. Vale, disculpeu perquè veig que ja m'he enrotllat mitja hora i encara no hem entrat en... Deixeu-me fer una cosa, faig un salt a la segona pregunta i després, si ens queda temps, foto el rotllo també de les coses que em quedaven, perquè si no, no seran les 8 i encara no hauré començat a passar cap vídeo. Deixeu-me, com per tancar aquest tema, que ja dic, em quedarien moltes coses a dir, amb un vídeo d'un altre referent per estudiar aquest tema, que és la Marta Peirano, amb el José Luis n'havíem parlat. La única és que va ser perfecte. Quan li preguntaven a Soden com va ser les fonamentes de l'anència, ell decía... Puedes leer los gobiernos de cualquier región por ahí. Puedes ver lo que está haciendo en su ordenador, cualquiera que tenga un ordenador. Pero esto era 2013. En 2013 ya había por lo menos una empresa llamada Cabeza Naranja que estaba utilizando estudios con recursos para generar perfiles psicológicos de votantes para poder utilizarlos en campañas políticas. Y estamos hablando de 2013 cuando ya todo el mundo tenía un móvil en el bolsillo. Sabemos que es una máquina de manipulación de masas perfecta, porque hay quien piensa que las redes sociales, este tipo de plataformas, son un poco como los medios de comunicación de masas anteriores que luego trasladan. Es como la radio con la televisión o con las televisiones, pero llegando a mucha más gente, a mucha más velocidad y con mucho más tiempo. Pero la diferencia no es esa, es una diferencia de clase, porque antes un político o un chamán tenía que usar. Podía usar la radio, la televisión, las marquesinas, pero tenía que usar un solo mensaje para convencer a todo el país. Un solo mensaje para todo el mundo. Ahora, la misma persona, el mismo charlatán, es capaz de hablarle al oído a la gente, a través de sus dispositivos más íntimos. Es capaz de decirle a personas distintas cosas distintas. Es más, de decirles a cada uno lo que ya sabe y quiere oír. Porque les has creado a ellos. Es capaz de decirle cosas distintas a grupos muy pequeños de gente y hacerles pensar a todos y cada uno de ellos que están escuchando el mismo mensaje. Que veiem la capacitat que té de manipular, no? Precisament perquè tenen totes aquestes dades, poden acoplar-se. I això, per exemple, és el fenomen que va començar
més clarament amb Bolsonaro, no? Ja havia començat una mica amb el Trump i l'Steve Bannon, que Bolsonaro es va professionalitzar i que ens ha arribat aquí, per exemple, amb l'Albice, no? Que potser més que veure-ho a través dels vídeos que podem veure públics, hauríem d'investigar tots els telegrams d'aquests grups i quins missatges els hi han arribat, no? I quins missatges diferents li arribaven a cada. Dos titulars per acabar aquesta primera pregunta. El John Harry, un investigador escocès, amb un llibre que fa poc altre que es diu El valor de l'atenció, ens explica que als Estats Units, actualment, els nens de 8 anys tenen la capacitat de concentrar-se en un objecte o una mateixa activitat 65 segons, un màxim de 65 segons. Els adults, 3 minuts. Per això insistia tant, el mitjà transforma el nostre cervell. I el nostre cervell s'ha espatllat fins a tal punt que és incapaç de mantenir l'atenció en una cosa concreta durant una certa estona. Quina idea del món podem tenir amb una capacitat de concentració tan escueta? A qui afavoreix més? El titular de la dreta, el titular de l'extrema dreta, no pas l'explicació profunda que necessitem les esquerres. Per tant, tot sembla que camini cap aquí, no? Quin impacte té això a nivell escolar? Què podem esperar dels nostres infants si són incapaços d'aguantar l'atenció més de 60 segons? Per tant, aquesta funció de l'atenció, que és una funció executiva, una funció cognitiva bàsica per enraonar, per aprendre, mantenir l'atenció al que t'està explicant la professora, si no la tens, no estàs a l'escola, estàs a un altre lloc. I ja no només això, sinó que molt sovint, quan fem projectes, jo a les aules entro poc, però sí que tinc moltíssims alumnes en el MUBA. Bueno, i abans entràvem a les de primària, per sort a les de primària el mòbil està prohibit. Però ara amb el MUBA, amb el Museu d'Història, que treballem des de fa temps amb molts adolescents, tenen el mòbil a la butxaca. És increïble la quantitat de cops que el treuen durant la teva explicació. Llavors, quina atenció, quina comprensió tindràs del que jo t'estic dient si mentre jo t'estic explicant que al segle XX no sé què, tu has mirat el missatge de la nòvia, el missatge de la mare, que t'ha escrit a quina hora vindràs a dinar, no sé què. Clar, abans l'escola era un refugi de tot això. L'escola servia per aïllar-te del món. L'escola servia per aturar el món. I ara no. Ara l'escola és algo com el metro, és una cosa que estàs de pas i que tu estàs més pendent del mòbil, i dic un missatge perquè pot ser molt important, però l'altre és que en mitja classe, per exemple, amb el CCCB, que sí que trepitgem les aules, amb altres projectes que faig, un projecte que es diu Exposicions Urbanes, quan han acabat l'exercici que els hi demano, treuen el mòbil i es foten a jugar al Battle Royale, un joc com de guerra. A mitja classe, no a l'hora de pati. No, com que ja ha acabat l'exercici, ja està. Llavors, clar, és molt difícil construir un pensament crític amb aquestes condicions. Repeteixo, els nanos de 8 anys, 65 segons. Però els adults, 3 minuts, tampoc diu gaire coses bones de nosaltres. I finalment, per tancar aquest tema, què fa això amb l'empatia? La destrueix. Som incapaços de reconèixer-nos en l'altre. I d'aquí que el racisme, que el masclisme hagi pogut avançar tant, perquè estem tancats en nosaltres mateixos. Quan ens relacionem a través d'aquestes plataformes, en el fons el que volem és omplir el nostre ego, tenir més likes, tenir més influència, que es vegin més, que ens diguin més comentaris, que ens diguin lo intel·ligents o lo estupendos o lo virals que som. Per tant, com ens deia la Marina Garcés, no?, que ens parla de lo important que és la fricció en una societat. En una societat necessitem trobar-nos, necessitem barallar-nos amb el veí de davant per acabar-nos entenent. I això és el que t'ensenya, bueno, doncs que l'altre pensa diferent. Però clar, quan estem en aquestes bombolletes on tothom pensa igual que nosaltres, clar, després el diàleg amb el diferent és impossible. I és que és un merda, és que és un negre de merda, és que és un maricón de merda, és que és una dona que no està fent el que li hauria de tocar perquè hauria de tenir més fills i no treballar o anar amb faldilla curta, etcètera, etcètera. Aïllats per lo dolent o per lo bo i no aïllats per lo dolent. Per exemple, el bullying. Abans el bullying general es podia acabar quan sorties de l'edifici de l'escola. Ara no. Ara el bullying et persegueix a les 1 de la nit quan estàs mirant el mòbil. Tens por de si t'han enviat la foto, si han penjat la foto aquella ridiculitzant-te a la xarxa social i si els companys de classe ja l'han vista i estan pendents. Per tant,
ens treu la capacitat de relacionar-nos entre iguals amb empatia i fomenta precisament aquest odi, no? I aquesta persecució constant amb les coses. Vale, perdoneu, anem a la segona part, que m'enrotllo molt, ja veureu que aquí podríem estar parlant-ne molt, molt més, sobre tots aquests temes. La segona part, quins continguts consumeixen els joves? I si això contribueix a explicar l'auge del gir cap a l'extrema dreta. Aquí tenim un top 10, en principi una mica acadèmic, d'una fundació que es diu Marquès d'Oliva, una fundació lligada al PP, però que almenys esperem que aquesta investigació l'hagin fet bé, on ens explica, em sembla que és una llista de 500 influencers, aquí en resumeixen amb 50, mirarem els 10 primers, vale? Marta Díaz, María Pombo, Georgina Rodríguez. Marta Díaz, 3,4 milions de seguidors a Instagram, 5,3 a TikTok. TikTok tothom coneix el que és com una espècie de YouTube però més curt. Són vídeos molt curts, normalment no basats en continguts, sinó en performance, moviment, balls, cants. Influencer de moda. Segona, María Pombo, estrella d'Instagram, conocida por contenido sobre moda, 3 millones de seguidores. Tiene su propia marca. Georgina Rodríguez. També sobre moda, 52,9 milions de seguidors a Instagram. Ibai Llanos, 12 milions de seguidors a Twitch, i aquest es dedica a jocs, o sigui, ensenya com jugar a videojocs i la resta de gent ho mira. Aida Domènech, moda, Laura Escanes, aquesta potser sona, que va ser la dona del Ruiz Tamejide. Sí, sí. Jo, bueno, a mi em va semblar, no quan no he estudiat bé el fenomen, però a mi em va semblar que la Laura Escanes és el producte publicitari del Ruiz Tamejide. Sí, sí. Esther Expósito, vale. Per tant, en aquest top 10 veiem que hi ha dos homes, aquest és un actor, no el coneixia gens. Sí. Si ens quedem aquí al top 10, veiem 8 dones, dos homes, i que totes les dones parlen de moda. Això és la Fundació Marquès d'Oliva. Si poseu top 50 influencers o així us sortirà. Si no, després tots aquests recursos us els puc passar en una llista perquè la podeu compartir. Per tant, només amb aquest vol d'ocell, amb aquesta vista vol d'ocell, ja veiem una divisió de gènere brutal. Totes les noies parlen de moda, de complements, de maquillatge, d'estils de vida, i els nois parlen de jugar, no? És a dir, les noies, com em mira l'altre, què és tot el que he de fer perquè l'altre m'admiri, els nois, jo, el meu oci, no? Això és nou? No. No és gens nou. Per tant, al fons, les xarxes ens han canviat moltes coses, però hi ha coses que no. I el que ha fet és exacerbar els rols de gènere, no? Després veurem més bèstia. Aquí estem parlant d'influencers, per tant, aquí es refereix a totes les xarxes socials, i no és ben bé només el nombre de seguidors que tenen, sinó en principi l'impacte que tenen. Anem a veure el top 10 de youtubers, dels que creen continguts per la xarxa YouTube, que a la vegada pot ser que també tinguin Twitter, TikTok, és a dir, molts tenen diverses. Aquí trobaríem el Willy Rex, quedem-nos amb aquest nom. Willy Rex és un youtuber també de jugar a videojocs i que els altres ho mirin i ho comentin. El Trolino, també joc, Invictor, joc, Les Ratites, vídeos per a niños, canal infantil, Auronplay, jocs i debat de coses poc importants, el Vegeta no, també joc, el Rubio joc i el Minecraft també joc. Per tant, podríem dir que els 10 primers youtubers més vistos, els que tenen més seguidors, es basen en joc. Tornem a veure una altra divisió de gènere. En l'Instagram hi ha més noies, amb la foto, i aquí amb el vídeo hi ha més nois, no? I tots lligats. Vale, doncs, abans de continuar, digueu-me alguna institució o algun pensador o algun mitjà de comunicació que penseu que pugui tenir molt seguiment, que tingui molta influència social. Qualsevol. Periódico. Anem a veure quants seguidors té el periódico al YouTube. Aneu pensant també alguna institució pública, per exemple. Com si això ho veus? Vale, mira, el periódico, 57.000
No 57 milions, 57.000 seguidors. Per exemple, jo vaig fer la prova amb... Què vaig posar? Generalitat de Catalunya, em sembla. Catalunya. Generalitat de Catalunya, 7.500 seguidors. I el Memorial? Memorial Democràtic. Bueno, anem bé, estem arribant als 500. Estem a punt d'arribar als 500. Estem a punt d'arribar als 500. Aquí entren totes les xarxes, els seguidors? No, aquí estem mirant només els seguidors del canal de YouTube. Això, per fer-ho bé, hauríem de mirar tots els canals. Però si fa, no fa. Mira l'Associació Catalana d'Empreses, quants tenim a YouTube? 15. No, no, creu que vas. Bueno, doncs pues mira, arribant gairebé 309, arribant gairebé al Memorial. Gràcies a tu, eh? Com comissiones sobre això? De Catalunya o d'Espanya? 7.800 seguidors. Com la Generalitat. Com la Generalitat. Com la Generalitat. A veure, estem fent una mica de trampa, perquè és veritat, hem mirat el canal de YouTube, però té una pàgina web, el periòdico, inclús té un diari escrit, comissions, no només té premsa, sinó té persones que passen d'orella a orella, de boca a orella les coses. A part del YouTube, tens Telegram, tens Però bueno, però bueno, els joves accedeixen aquí? Jo conec una institució per aquesta trampa que no és de l'estat espanyol, que sí que té milions de seguidors. Vale, a veure. La Casa Reial Britànica. Però com es diu? Royal House, deu ser. Royal House. No sé com es diu a gens tu, però... Si és Royal House TV, té 1.200, eh? Tu no ho sé, però Twitter sí que et puc dir. Vale, Twitter pot ser... Vale, com dic, hauríem de... A la vegada, però, també hauríem de tenir que tots aquests milions de seguidors que té a YouTube és una mateixa persona que pot tenir un canal de Twitch, que és un canal com de vídeo més en directe, que tindrà Twitter, que tindrà TikTok, és a dir, que tindrà moltes xarxes socials, també té influència, i no només això, sinó que sovint acabarà sortint a la tele, tindrà milions de fans que parlen dels seus continguts, que en parlen a l'hora de pati. Per tant, aquest boca-orella del sindicalisme, també hem de comptar que els instituts estan fent aquest boca-orella, però no parlant dels drets laborals o dels drets estudiantils, sinó de l'última polèmica del Willy Rex con la no sé què. Vale? Bueno, perquè ens hem fet una idea dels pesos, eh? El valor de les coses. L'impacte. Vèiem aquí Willy Rex en la posició 8 i 10. Tenim el mateix youtuber, que té dos canals diferents. En un té 17 milions de seguidors, a l'altre més de 18 milions de seguidors. No 18.000, eh? 18 milions de seguidors. Vale, doncs aquest senyor Willy Rex, que per cert és famós per estafar... Bueno, no m'enrotllo amb això, una cosa dels NFTs... Aquest Willy Rex, des de Argentina, un vídeo, diguem, d'aquest canal que es diu El Peluca Milei, un canal de fans del Milei, que té 1,75 milions de seguidors, des d'aquest canal fan un vídeo on diu Milei rompió en llanto en España con Willy Rex apoyando. No hi ha dues persones amb aquest mateix nom, és... al youtuber. És aquest senyor d'aquí. És aquest? Aquest. I aquest és un youtuber? Aquest és, és un dels youtubers amb més seguidors de l'estat espanyol. No, no, però no en parau, no. Sí, sí. Sabe lo que está haciendo. Willy Rex. Probablement, si teniu fills adolescents... Saps el que fa? Amb tot això, ell va tenir un debat intern que aquí ens l'explica. Perdoneu, és que no l'estic aconseguint posar des del principi. Ara. Y estamos hablando, ¿vale? Eso lo...
S'està plantejant... Ell volia anar a visitar el Milei. S'està plantejant si li convenia exposar-ho públicament a xarxes socials o no. Vale? Aquest és com el, la pregunta que li han fet i el debat, exacte, el càlcul que està fent. Ja vos que he dit, no hablo nunca de religió, política ni futbol. És, aquest és el que dèiem, que com tots el top 10 de, el top dels millors 10, els 10 youtubers amb més seguidors, són tots de jocs. Ell normalment parla de jocs i aquí ho explica. Jo nunca hablo de política. I això és lo perillós. Això és lo perillós. Perquè una cosa és que el youtuber d'extrema dreta ens defensi el Milei, bueno, ja és lo natural, que crea uns continguts, però no tindrà 18 milions de seguidors. Clar, el problema és quan el contingut generalista, quan el mainstream ens va visitar el Milei. Aquí està realment el perill. Però ara la senyora del Milei, no? Que ara, per mi, igual que el 90% de les defensives està copiant, però si no m'ha donat el Milei, igual que els que heu dit ja un 9 sobre 10, doncs ara ja un 10 sobre 10, però és que aquí un 9 sobre 10, ara ja hi ha un 2 sobre 10. Ara, aquesta és l'altra qüestió. No podem deixar de parlar, quan analitzem la ideologia, no podem oblidar-nos de que aquesta xarxa s'utilitza per monetitzar. És a dir, aquestes persones volen guanyar-se la vida a partir d'aquí. Per tant, no és la militància sincera d'una persona d'esquerres o una persona d'extrema dreta que per convicció diu el que diu, escriu el que diu, mou la propaganda que mou, sinó que ells sempre estan calculant també el barem econòmic. No? Això em perjudicarà? Farà que tinguin menys visites? Farà que en tinguin més? Sí, porque llegará un punto en el que si tú dices que caigo un 9 sobre 10 ahora, pero cada vez que no te mojas van encontrando otros personajes y otros grandes que sí se mojan y tú vas bajando. Es un juego que se tiene que hacer sin pasarte, pero es que si no, no te mantiene relevante. Vale, y aquí está la clau. Clar, quan es normalitzen, és a dir, potser... Bueno, estic fent història ficció, però si en el 15M totes aquestes plataformes ja haguessin existit i aquest senyor Willy Rex ja li agradés l'anarcocapitalisme, probablement durant el 15M no s'hagués atrevit a dir-ho, perquè això li hauria passat molta factura. Ara, si anem normalitzant aquests discursos, a ell, que fa contingut generalista, que ho ha dit, no quiero hablar de política, però ara això no li costa gens. És normal que t'agradi Milei. Per tant, ja ho puc dir, no? Canviem. Vale. Un altre creador de contingut, dels que té més engagement, Dallas Review. Us sona una mica? Dallas Review. Aquest també... Bueno, aquest ara mateix té una polèmica enorme perquè ha creat una criptomoneda. Sabeu què és la criptomoneda? Sí. Que ha estafat tots els seus seguidors. Va estar un mes dient als seus seguidors que eren tontos si no compraven aquesta moneda. I els ha estafat. Vull dir, la moneda va caure en picat i ell s'ha tret molta pasta amb tot el seu equip i tal. Aquest em sona que va estar condenunciat per violència o per això? Podria ser, perquè amb la seva té una germana que quan ell va començar a fer de youtuber tenia una germana de 10 anys que treia molt al canal sexualitzant-la bastant. Perquè és una cosa que també, clar, genera audiència. No? Ara aquest no està en el top 10, però diguem dels anys del 2010 al 20 ha estat en el top 5. Ara potser ja està una mica cap a caiguda. Contingut generalista, vale, també. En aquest cas, ell no juga tant, sinó es fica molt amb les polèmiques. Amb la... Polèmiques d'internet. Penseu que internet és un món on un diu una cosa, llavors aquell respon a el que ha dit l'altre, després hi ha un tercer que respon al que ha respost al que ha dit, i així es va fent. Que en el fons és un senyal de crítica molt sana, però que acaba sent molt espectacular. I per tant és reacciono al vídeo de reacción que l'altre ha hecho, l'altre. No? Llavors ell està sobretot amb aquest tipus de continguts polèmics i reaccionant a les reaccions dels altres. Per tant, torna a ser el més perillós quan aquests personatges ens diuen això. Perdoneu. Viva la llum, un idei, força i llei, carajo. Viva la libertad. Mire, recientemente arrasó completo en Argentina y las votaciones una completa y absoluta figura. No sé si eso es algo que se haya hecho en Argentina, el perro de Edita y no. Mire, que simplemente que es la mejor opción para los argentinos. Sencillamente, no sin más, que es o votar bien o votar a todos los asquerosos que quieren arruinar más todavía. Y eso es un pacto, pacto más todo.
seguim. Ara després diu que el vídeo es basa una mica en criticar quatre cosetes del Milei, però ha dit, és lo mejor que podéis tener, sobretot no estos izquierdosos, o sigui, ha calcat el discurs de los zurdos de mierda que té el Milei, no? Clar, que això ho digui un senyor d'extrema dreta, pues, bueno, és poc preocupant, però clar, que ho digui el de la Review amb 11,3 milions de seguidors, i aquest vídeo particularment l'han vist gairebé 1 milió de persones. I és l'àmbit hispanoparlant? Sí, és veritat, clar, quan parlem de youtubers a Espanya, en el fons és tot l'àmbit llatí, diguem. Hem d'incorporar sovint Amèrica Llatina, també hi tenen molta audiència. I aquí ell ja està apel·lant també al públic argentí, també, sí. Vale, per tancar una mica el tema aquest dels més famosos i contraposar una mica, hauríem de dir que aquest senyor, l'Ibai Llanos, que es considera no el quart youtuber, sinó el quart influencer, diguem que influencer seria una mica més que youtuber perquè té en compte totes les xarxes socials, aquest senyor, per exemple, defensa els impostos. Sí. Mm? És un senyor que ha fet una lliga de... Sí. Una lliga de futbol, sí. Champions. amb el Piqué, que no és cap sant, que és un pirata impressionant. Per tant, bueno, defensa els impostos, però s'associa amb el Piqué per fer negocis, i després té molts vídeos on va a dinar als millors restaurants, gastar-se 2.000 euros pel... Vull dir que tampoc és un youtuber de classe obrera, ni que faci continguts relacionats amb la vida dels barris populars. Alguns són residents d'Andorra, no? Sí, precisament ell va tenir una polèmica amb tots els que s'han anat a Andorra. El Willy Rex, per exemple, és un dels que s'han anat a Andorra. I ell va quedar com el defensor dels impostos, en plan... Ya ha visto el programa de Sí, a través de la plataforma, hi ha una plataforma que no n'hem parlat que es diu OnlyFans, on tu penges contingut picant a canvi de diners. Sí, sí. Una espècie de preprostitució. Una sèrie de xiques que penges contingut a través de OnlyFans i tot. De fet, ara m'has fet recordar que, per exemple, el Dallas, aquest senyor, té una... Clar, aquí es veu com molt amateur, però aquest senyor darrere té 50 persones treballant. Bueno, treballant, col·laborant amb ell. Com que moltes d'aquestes persones són fans del seu canal, que es moren de la vida per treballar amb ell, no els hi paga, els hi paga fatal, o els hi diu que els hi pagarà i després els hi pren el pèl. Per tant, no només els missatges són xungos, sinó que el model de negoci que tenen també és super explotador. Vale, com deia, perdoneu, que m'havia perdut ara. Per tant, hi ha alguns youtubers que, malgrat no reflexar la vida de barri, bueno, pues almenys podríem dir que són una socialdemocràcia tíbia, i almenys aquest defensa els impostos, no? Com una manera de repartir una mica la riquesa. Però a la vegada s'associa amb el Llados per fotre una lliga de... Ai, amb el Llados, amb el Piqué, per fotre... Ho ha tornat a posar de moda la boxa, també. Sí. Vale, sortim una mica del mainstream, anem ja cap a zones més obscures, però encara ens quedem amb youtubers, diguem, generalistes. Aquí tenim el Llados, aquest ha sortit últimament per les notícies. Algú li sona? Sí, sí. A tu et sona? Sí, sí, hi ha un programa de l'equip de gestió. També. Vale. Aquest és un gurú, diguem, de la superació personal. Sali fuera, ves al gimnasio, mázate, levántate pronto, no toques las drogas y sé el ejemplo. Mirem un fragment una mica llarg, però val la pena. Ser un hombre que tiene sobrepeso, ¿ok? Mira, mi hermano Dan, que es como el entrenador en el gimnasio, ¿vale? Eso es un hombre, tío. Ya hace 6 meses que vi un vídeo vestido este y abrí los ojos.
etc. Clar, tot això té efectes, no? Per exemple, amb un projecte que fem al Miquel Tarradell, a l'Institut del Raval, amb el Moja, un noi de pares marroquís, li va preguntar a la profe que quan cobrava. La profe li va dir pues, uns 1.800, 2.000, i el noi se'n va riure. Però que poco, que misèria. Fixeu-vos, un noi del Raval, de pares marroquís, li està dient a una funcionària que té un sou envejable per el 80% de la gent que s'entera de què va el món, l'està ridiculitzant. D'on ha tret aquestes idees d'aquí? Sí. De vendemotos que li han dit que ell podrà fer el que vulgui. Clar, és molt, molt bèstia. Un noi que serà com a molt carn de canó de Globo, que com a molt podrà repartir jugant-se la vida pizzas amb una bicicleta o amb una moto a un euro el viatge, quan té 15 anys li han menjat tant el tarro que es pensa que ell arribarà aquí. Sí, és que l'Eren Antonio quan el programa diu a la gent que diu, és el que vive bien, diu, tu vas a pensar un tonto. Però això no és punt, no? No. Hauria de ser. Els youtubers mainstream que miràvem abans, aquest Willy Rex, Ibai, etc., fan els diners en gran part a través de les visualitzacions. Si tens més visualitzacions, YouTube et dona més diners. Els diners que fa a través de la publicitat, doncs una petita part d'aquests diners de la publicitat van pel creador que tinguin més continguts. Però molts ja estan fent servir aquestes plataformes per fer un negoci fora. Per exemple, en el cas de l'Ibai Llanos, el negoci també el fa amb aquesta lliga de futbol, creant marques, ajudant a plataformes, i, o sigui, fa com el Messi quan surt un anunci, doncs ells també s'han fet tan famosos que poden fer diners també d'altres maneres. No? I aquest Llados, sobretot, no fa tants diners a partir de les visualitzacions de YouTube, sinó fa diners construint una comunitat molt forta. Que això és el que volen els youtubers i els influencers, tenir una comunitat de seguidors. En el cas dels Llados és una comunitat, diríem, offline o fora de YouTube, en què està creant gairebé una secta. I ell és com un mentor, ell és un professor que sap de què va la vida, després, per exemple, ell diu, tu que vas a la universitat, que haces economia, ¿cuánto dinero tiene tu profesor de economia? Diu. 1.800, 2.000, 3.000, si és catedràtic. ¿Qué miseria es esto? ¿Cómo quieres que un señor que gana tan poco te enseñe economía? ¿Quién te puede enseñar mejor economía que yo? Que tengo esta mansión, que tengo tantos coches y que tengo tantas mujeres. El curso va a estar. Doncs aquest senyor es dedica a fer aquestes mentories. Fa unes classes, diguem, col·lectives, en què et cobra, el preu mínim són 50, i si no tens ni aquests diners per pagar 50 euros, llavors et proposa que et facis afiliado del seu canal. I ser afiliado del seu canal vol dir que et dediques a fer vídeos amb el seu contingut. És a dir, ell t'envia tots els vídeos que ha fet i et demana que tu facis un refregit, que tallis d'aquí, tallis d'allà, facis un nou vídeo on el protagonista sempre és ell i el pengis a la web amb un link en el seu curs. Si hi ha gent que compra el curs del Llados a través del seu link, és a dir, si tu has sigut un bon comercial i has vengut bé el seu vídeo, el seu curs, et quedes pues, un 30%. Amb la qual cosa té tot de xavals, xavales pringades, que on guanyen diners per pagar els seus cursos, han de treballar gratis fent-li de comercial. Per tant, té un exèrcit de nois i noies multiplicant els seus continguts amb milers de canals. I això és el que els permet accedir. Vale, de què van aquests cursos? Fem una, bueno, una pinzellada, eh? Perquè veiem les edats. Bueno, aquest és ell. Ai, perdoneu. Ara en sortirà publicitat. Vale. Aquesta és l'edat dels seus seguidors. Mirem altres casos. Això són com trucada, o sigui, són com una reunió online on la gent es connecta per sentir els seus consells, no?
I bueno, pues més o menys la gent té aquesta edat. Molts ja l'estan imitant, copien el seu, la seva manera de parlar, surten sense samarreta perquè ell surt sense samarreta, però no tothom és tan jove. Sí. No tots els seus seguidors són tan joves. I fixeu-vos l'halo de lideratge que té. Perdoneu, és que vull que mireu el moment en què li dóna pas. Heu vist el privilegiada que s'ha sentit? Perquè clar, en aquesta trucada hi ha 500 persones i ell va dient, ha dit qui pot parlar i qui no. Normalment els hi fot unes bronques que no tenen... Però clar, la gent se sent reconeguda i diu, oh, que il·lusió! I hi ha gent que inclús plora, ai, que nervios que tengo, no sé què. Bueno, i ara volia que miréssim una resposta. L'edat, no tots són adolescents, per allò que dèiem abans. Aquest pare, no sé, no hi vols? Sí, ells fan una pregunta... A mí por cuestiones de agenda, hago programas cuatro y cuatro son seguidos, o sea, me levanto a las 5 de la mañana cada día, me pido a grupos, inspecciones, y luego voy aquí a las 6 de la mañana, pero siento que con la mano fuera, el peso... Bueno, en aquest cas està fent una pregunta sobre com fer les rutines del gimnàs, perquè és una de les coses que el Lladós més m'aixeca. T'has d'aixecar a les 5 del matí, menjar poc, fer molt esport... En aquest reportatge, que estava molt bé, i altres youtubers analitzen que realment és la manera de tenir-te esgotat mentalment, dormir molt poc i menjar molt poc perquè no puguis pensar, no? I per tant siguis més fidel a la secta. A més, ell t'ho diu. En el vídeo abans ja ho dèiem, abans aparta-te de les males influències. La teva família és una mala influència perquè no t'està entenent. Tu pots ser el líder del món i la teva família no ho veu i té enveja. Els teus amics tenen enveja. Separa't d'ells i vine només amb mi, no? Previo pago, això sempre, previo pago. I llavors la resposta, perquè veieu el to, i això lliga d'alguna manera amb l'estoïcisme. Hay que tener un misconcepto de sobreentrenar y de descansar. Yo cada vez tengo más fuerza, soy más sabio, duermo menos, trabajo más, necesito menos, tengo más, soy cada vez más fácil. No sé si lo entiende que la gente que tiene una pausa es como hoy, duermo 8 horas, no tienes que comer menos, dormir menos, trabajar más. Pero madre mía, la gente se piensa que tiene que descansar más. Jo sóc dels del derecho a la pereza, jo vull el socialisme com el Pol Lafarg, i no té sentit que després de més de 100 anys de les 40 hores de la canadenca seguim treballant 40, de fet hem augmentat, no hem reduït, no? En un món on cada cop produïm més, això no té cap tipus de sentit, no? Per tant, clar, tenim tota una sèrie de discursos d'aquests youtubers que s'empelten absolutament amb les necessitats del capital al segle XXI, que és aquest estoïcisme de treballar. Tenia un altre vídeo molt famós de... Llega una hora antes a la faena, dile a tu jefe que necesita, no marches a las 5, marcha a las 8, no pidas un aumento salarial, tú tienes porque tienes que ser un bestia, no sé qué, no sé qué. Bueno, és un discurs absolutament sense cap sentit. I aquests conseguidors té, eh? El Lladós és el que us deia, precisament el seu canal... No és aquest, és la... El seu canal no... Bueno, tindrà, em sembla, com 500.000 i tal, però no té moltes visualitzacions. Ell, sobretot, els diners els fa fora. Mira, no arriba al 500.000, 283.000. Bueno, òbviament, vull dir, 100 vegades més que la Generalitat, eh? Vull dir que no és poca cosa, però bueno, comparat amb els 17 milions d'altres... Però clar, aquest, precisament, per exemple, si posem Lladós simplement aquí i busquem només els canals, veus, aquí ja hi ha dos... Mira, no, perdoneu, hi ha un canal de Lladós, aquest, que té 774.000 subscriptors. Però després hi ha tot això, Lladós Supreme, el diari de Lladós, Lladós Fitness, Maestre Lladós,
Universo Llados, Llados, Llados Club, Llados, Llados de Kid. Aquests són els canals que fan els seus seguidors, i bueno, aquests pues, un té 4.000, l'altre 13.000, alguns 600 només, però bueno, vull dir que no és només el seu canal, sinó és tota una ona expansiva. No? I l'exèrcit de matxaques. Què pensa en Llados sobre l'escola? Ángeles, o este tipo se ha ido mal esa palabra, no ha gustado la tilde. ¿Sabes que la tilde me puede comer el lago? ¿Qué te parece? Tilde, desde cuando una tilde te ha cambiado la vida. Oye, es que se te ha olvidado que se pide eso a tilde, tío. ¿Sabes qué? Come el lago con las tildes. Fíjate lo que será de literatura, y ya nos ha dicho que puedes comer el lago con las tildes. Exacto. Es así de beligerante, ¿eh? Todos los vídeos. I molts, ho fan molts altres youtubers, de que t'enfrontis al teu mestre, eh? A la teva mestra. Exemple que us estic posant, em podríem posar 10 vídeos pastats, eh, en algun aspecte, però sempre té aquesta actitud, igual que us deia abans el professor de la Universitat d'Economia, no? Sempre té aquesta actitud de jo sé més, i com que he guanyat més, és d'alguna manera una espècie de pensament protestant, no? del guanyar-se el cel treballant, doncs és el mateix, barrejat amb una espècie d'estoïcisme malentès, d'aguantar tot el sofriment possible com una manera de mostrar l'home aquests, no? I finalment, un petit bany de masses, quan va... Quan va amb el seu Lamborghini o no sé quin cotxe és aquest. Sí, això és improvisat, eh? Ell ha arribat en principi a dinar a un puesto i es troba la gent. Vale, i aquí l'important. Esta es mi mujer, estas mis coches. I ens dona una idea molt clara de què són les dones per aquest senyor. Com el cotxe. Sí, és un objecte per presumir. Però i el discurs aquest és propi o és envoltat d'alguna altra? No. Ell, de fet, es copia d'un americà que ha estat com el seu mentor. Ell era un youtuber, un professor... Sí, però parla de llibres, no de quilos. Sí, perquè viu a Miami. Sí, viu a Miami. I és un noi que tenia molt poc... Després veurem aquesta evolució. Un noi que feia vídeos sobre fitness que tenia molt poc impacte i que de cop va conèixer aquest guru americà, que li va dir des de ser més agressiu, has de no sé què, llavors va començar a crear un personatge que se l'ha acabat menjant i bueno, doncs això amb un llenguatge particular, amb una manera d'atacar, amb una manera de construir les idees molt, molt, molt concreta. I en el fons és... Parlem-ne una mica. Va, aquest és un pijo de Madrid, ¿vale? És de família bona. Quan era adolescent el seu pare el va portar a fer carreres de motos, una pràctica esportiva que només cada carrera em sembla que val 20.000 euros només per participar, suma-li el material, vull dir, no és un esport de classe obrera, però ell ven el personatge de que ell ve de baix i de que ell va emigrar a Austràlia i que estava treballant de fregaplats i d'obrer i que tenia 50 euros al compte i que esforçant-se molt i tal va aconseguir arribar a ser multimilionari. I aquest és el camí d'èxit que et ven. I precisament el que defensa és com que jo ho he pogut fer, jo sóc la millor persona
per ensenyar-t'ho. Tu també ho pots fer perquè jo ho he fet. Per tant, escolta'm, aquesta èmfasi amb qui escoltes, no escoltis a l'escola, no escoltis a la família, escolta'm a mi, que sé de què va. Com aquests n'hi ha varis. I és això, doncs, hi ha un moment que troben el seu nicho, cada cop comencen a augmentar les visualitzacions i diuen, vale, això funciona, tiro el meu discurs per cap aquí. Després ho veurem en un canal de temes militars. Seguim pel tema, ja que ens hem quedat amb el tema de dones, vale? Red Pill, concepte clau. Red Pill és pastilla roja. Algú li sona d'alguna pel·li? Red Pill? Red Pill, de Pill. De Matrix. De Matrix. Matrix, l'heu vist? Almenys la 1? És una pel·lícula de la... Bueno, abans eren germans, ara són les germanes Wachowski, són dos noies trans, germanes, que fan un cinema de ciència-ficció... No passa res, ens veiem en una altra ocasió. Que vagi molt bé. Disculp, si m'estic enrotllant, talleu-me, de debò, no? Està bé? Està massa bé. Vale. El Matrix és una pel·lícula que en el seu moment la vam llegir com una pel·lícula d'esquerres, antisistema. L'alt-right, la dreta alternativa americana, li ha donat la volta. Hi ha un moment, hi ha una escena molt famosa en què a un personatge li diu al protagonista que ha d'escollir una mà. En una mà té una pastilla blava i en una mà té una pastilla vermella. Si agafa la pastilla blava, figura que es quedarà en un món on tots són somnis. És a dir, en un món on ell és com una espècie de pila pel nou poder extraterrestre que hi ha sobre la Terra i ell simplement, els extraterrestres l'usen o aquest leviatant tecnològic que mana sobre la pel·lícula l'utilitza com una font d'energia i veus tot d'humans connectats que donen energia doncs, en aquesta màquina que fa funcionar aquest nou món. Llavors, ell tot això figura que ho està fent en el somni o en el pensament i es troba aquest personatge i diu, si prens aquesta pastilla blava, continuaràs igual que ara. Si prens la pastilla vermella, et despertaràs d'aquest somni i sortiràs a la realitat. Per tant, aquest Red Pill era aquesta idea de despertar-se. Us sona el concepte woke? Sí, tant. Que ara l'utilitza precisament molt l'extrema dreta també per criticar el progressisme. Woke, en el fons, venia aquí d'estar despert, també. Vale? Estar despert contra el racisme, especialment. Per tant, són conceptes similars. Què ha passat? Que en el concepte de woke, l'extrema dreta ho fa servir com un insult en contra nostra i com una manera de rebaixar i ridiculitzar, caricaturitzar els nostres plantejaments, però en canvi, en el cas de Red Pill, s'ho ha apropiat. I per tant, els Red Pillers, és a dir, els seguidors de la Red Pill, són aquells que han despertat i veuen que tot és una conxorxa. Una conxorxa molt similar a la judeomaçònica de Franco. En aquest cas, en algunes variants hi ha els jueus, en altres hi ha els George Soros, en altres hi ha el lobby LGTBI, los izquierdistas, los zurdos de mierda, que tenen un pla secret per dominar el món que, per exemple, l'estat espanyol es basa en fomentar la immigració. És a dir, reduir la natalitat d'aquí perquè vinguin més immigrants. I ja està bé que hi hagi... La teoria del reemplazo, no? La teoria del reemplazo. El plan Kalergi. Això ve molt d'antic, però ells simplement ho estan renovant. Jo vaig fent tota aquesta estona de connexió amb el passat perquè veiem que no és tan nou. L'únic que, bueno, les plataformes hi ha coses noves que fan que la cosa hagi canviat, però en el fons s'empelta amb tota la batalla política cultural del segle XX. No? Va, seguim avançant, disculpeu-me. Red Pill, aquest programa, el presentador del qual és un neonazi... Bueno, que no té problemes això, en dir explícitament que el plan Kalergi, que no sé què, i que es fomenta l'homosexualitat perquè així els espanyols i els catalans tinguem més fills i puguin venir més moros a ocupar-nos i a jihadinitzar-nos al país i no sé què, no? Doncs sí. Pues bueno, fa aquest programa de debat. Veure, disculpeu-me també, jo quan mirava per primer cop aquests vídeos em costava molt entendre, vull dir, si hi ha conceptes que potser us passen per alt, no passa res, és normal, vull dir, cal una mica d'experiència per entendre tot el que estan dient, però aquí bàsicament el que... No, és molt difícil, si estàs més o menys format és molt difícil que et convenci de res, però vull dir que has d'anar entenent, diguem, el seu vocabulari i les seves idees. Aquí bàsicament ell el que farà és una defensa de les dones amb valors tradicionals i una dona amb valors tradicionals
en el mercado de les cites, és a dir, per ells les relacions humanes, les relacions sensuals, sensitives, entre homes-homes, homes-dones, dones-dones, són relacions de mercado, del mercado sexual. Per tant, ja la seva comprensió ja és mercantilista. Llavors, hi ha homes de molt valor, homes de poc valor, i dones de molt valor i dones de poc valor. Una dona de molt valor és aquella que té valors tradicionals i no ha tingut relacions sexuals, o n'ha tingut molt poques. Hi ha una paraula que fan servir que és el body count, conteo de cuerpos. Quants cossos han passat pel teu, d'alguna manera? Si tu has tingut 100 relacions abans de la meva, ets poc més que una puta. En canvi, si has tingut cap relació, una o dos, ets una dona d'alt valor. I a més, si ets guapa i llesta, ja ets l'hòstia, vale? I els homes té el mateix... No, l'home, l'important, clar, clar. Ara ens ho explicarà. Però és que ens tenim aquí. Ningú l'ha xicat, això. Vale, los hombres buscan belleza, los hombres buscan fertilidad... Perdoneu, el vídeo es diu lo que de verdad buscan los hombres, eh? És a dir, que ens està explicant què hem de valorar nosaltres. Exclusividad. Los hombres buscan paz. Vosotros, lo ideal sería que yo voy a brindar paz, voy a brindar lealtad, voy a brindar fidelidad, y ninguna ha dicho eso, salvo aquí un poco matizado con el tema de la feminidad. El asunto que yo quería hablar contigo, Jim, es que profundicemos un poquito en cómo puedes llegar a decir que un hombre no es inteligente emocionalmente por escoger a una mujer con mucho pasado, cuando yo lo veo totalmente lo contrario. Bueno, podría que tiene inteligencia emocional, pero si la tiene, debería tenerla más. Quan diu mucho pasado vol dir això, eh? Que ha tingut moltes relacions. Escucha, la historia y la versión de la chica. Porque una se puede meter por gusto o por disgusto. Y bueno, a ver, ya para empezar, si te parece mal, pues no quedes conmigo. Ya para empezar, entonces ya nos ahorramos las citas y... Perdona, todo, pero es una pena porque soy la tía. Lo interesante d'aquest canal és que convida persones properes al feminisme. Ara no porta les primeres espases i normalment serveix, per tant, per ridiculitzar les posicions contràries. En aquest cas és una tia bastant passable, la que respon. Valgo mil veces más que quizá cualquiera que sea así, súper cura y tal. Ojo, que las personas confunden enormemente. Pero es que yo quiero que me vean esos ojos y que... Nosotros hay que entender una cosa, valor como persona yo no se lo voy a negar nunca a nadie, y se la voy a negar la dignidad a un vagabundo que está pidiendo en el supercore, le voy a negar la dignidad a absolutamente nadie. Ahora bien, estamos hablando concretamente del mercado de citas. El valor en el mercado de citas está estrictamente dictaminado por lo que el sexo opuesto quiere, por norma general. ¿Por qué? Es que es muy fuerte, ¿eh? El valor en el mercado de citas. Clar, parlar en aquests termes de lo més humà, que és l'amor, que és lo sensual, que és la pell, no? És molt bèstia. És molt bèstia. ¿Qué cuesta más el aluminio que el oro? Perdón, ¿por qué cuesta más el oro que el aluminio? Bueno, porque se te da más valor por el color que tienes. No, tiene nada que ver, porque el aluminio se encuentra mucho más fácil que el oro. Para encontrarlo tienes que escarbar, tienes que buscar, tienes que pelearte, tienes que ir a minas, no se encuentra fácilmente. Hay poco oro en el mundo, por eso el oro es valioso. Hay muchísimas más mujeres a día de hoy que no han respetado su sexualidad que las que sí, hay menos de las mujeres tradicionales, por tanto. Mujeres que han respetado su sexualidad. O sigui, respetar tu sexualidad és no follar. És molt fort. És el que... Això és el que em deien. Sí, sí, és el que deia l'Església Catòlica i l'Església Franquista, sí, sí. Sí, sí, sí. Són les mateixes paraules. Però, bueno, veus així, ara és el modern, ara és el nova mas. Difícil de encontrar, estadísticamente van a dar mejores resultados en cuanto al éxito del matrimonio. Y sí, aunque Roma Gallardo diga que el éxito no se puede medir por las estadísticas del divorcio, yo creo que sí, el divorcio es un fracaso. Y las mujeres que tienen un pasado sexual muy activo se ha demostrado que tienen muchísima más tendencia a divorciarse. Por tanto, decir que un hombre no es inteligente emocionalmente porque no escoge a mujeres que se han dedicado a lo que te has dedicado tú, me parece justo lo contrario. No busco a un hombre que me mire por porcentajes, yo busco a un hombre que me mire y diga, hostia, qué tía. Bueno. I el debat segueix perquè veieu les ínfules del presentador. Clar, tot això es combina amb uns moviments que sobretot venen d'Amèrica que es diu tradwife, dones tradicionals, que per les xarxes socials presumeixen de tot el que fan pel seu marit. Posarem una mica més ràpid.
ràpid. Ai, perdona, m'he equivocat de vídeo, volia posar... No volia posar aquest. Bueno, però hi ha tot de dones que llavors t'ensenyen com cuinen, com renten la roba, etcètera, etcètera. Veig que són les 8 i en queden... Vale, telegràficament, lligat amb el tema de la Red Pill. Aquest canal, per exemple, B-Market, hi vaig arribar precisament buscant temes de memòria, bueno, sobre com ells parlen de la memòria, i em vaig trobar amb aquest vídeo. Fixeu-vos com es diu. Así inició Franco... No el golpe, no. Ai, ara aquí no surt. Bueno, no sé si ho veieu a la miniatura. Ai, ara se n'ha anat. Diu, así inició Franco el gran golpe. ¿Vale? El gran golpe. I es diu B-Market. B-Market. És un canal que quan ens fixem sembla que parla sobretot de coses militars. ¿Vale? Aquí són vídeos curts, fa entrevistes llargues, i el que parla de la Guerra Civil ho ha tallat amb vídeos més curts. Veieu que ja, bueno, per les fotos que apareixen, doncs ja és fàcil imaginar-se de quin caire. Per on va, no? Per on va el tema, el Millán Estrai aquí, sense ojos, sin pierna, etcètera, etcètera. I això ho penja a YouTube o a... Això al YouTube. Però bueno, ho replicarà segurament a Twitter, penjarà els links per accedir-hi. Si anem baixant, veiem que sobretot parla de temes militars. En algun moment veurem alguna noia amb poca roba, que això també sempre dona molta audiència. Ves, aquí segueixen sent temes militars. Però clar, la temàtica estarà destinada a homes, no a dones. I si surten dones, per debilitar-les, no? Total, aquest canal, que ara té... després ho mirem. Com va començar aquest canal que ara parla amb tanta seguretat i tan extensament de coses militars? Doncs va començar parlant de temes de superació personal. Fixeu-vos, estic anant a l'inici de tot del seu canal. Com va començar aquest canal? Pues mira, la vida de una emprendedora, adaptarse al siglo XXI, el negocio inmobiliario, dinero versus libros, ¿qué opinas de la educación española? No veiem res militar. Ara, quantes visualitzacions té? 500, 700, 1.200... Clar, així un youtuber no es pot guanyar la vida, no? Veiem que va avançant, que segueix parlant dels seus temes, però que no acaba d'arrencar. No acaba d'arrencar, neuromàrqueting, los cinco principios estoicos, tot temes de superació personal. Fins que comença a tractar temes de Red Pill, com per exemple, te quieren inculto y callado. Te quieren aquests que tenen la conspiració. Aquí de cop ja comença amb 15.000 visualitzacions. Hazte un hombre admirable, ya te 80.000. Te quieren idiota y dormido, de cop salta a 156.000 visites. Tant era un youtuber que parlava d'unes coses, que va temptejant a veure quin tema funciona més, i de cop els temes de la Red Pill, els temes de hay una conspiració en que no es quiere mal, funcionen, i de cop li comencen a donar visibilitat. Diu, bueno, pues aquí tinc el nicho. I va explotant això. Fins a arribar a tenir un canal amb 180.000 subscriptors que parla de Franco. Llavors, bueno, clar, molts youtubers el que et troben amb aquests temes també, perquè és la manera que tenen de fer diners. Per tant, bueno, de vegades hi ha una confusió entre les conviccions personals i el que et dona diners, i de vegades acaben confluint. És veritat que segurament després d'un any de fer contingut així t'ho acabaràs creient. Si és que no, ja t'ho creies d'abans. I al principi havies dissimulat una mica, però després quan veus, potser si em desconnecto i em torno a connectar... Vale. Per tant, fixeu-vos, començant per temes de desenvolupament personal, lo fàcil que és, no és antinatura, no és només que li doni més visites, sinó que té una lògica natural. Aquesta idea del superhome nazi. Estem en el mateix, no? I el Llados, per tant, potser ell no parla explícitament d'extrema dreta o d'una dictadura, però tot el valor
O sigui, la concepció que té de l'ésser humà és totalment corresponent i coincideix, s'empelta absolutament amb el que pugui ser les noves extremes dretes o el pensament reaccionari actual. Bueno. Va, doncs em queden poquetes coses i de seguida arribem a... Fins a quin punt? És el missatge? O és el propi lloc? O és el algoritme, diguem, que està promocionant aquests vídeos? Perquè... Clar, d'això... No li interessa que aquests vídeos... No retroalimenten, no? Clar. D'això no he tingut temps de parlar-ne abans, però realment tots aquests algoritmes, normalment, el contingut que et recomana... O sigui, tu mires un vídeo i després l'algoritme et recomana un altre contingut. Normalment aquest contingut és més... Dins de la línia del que tu estaves mirant, és una mica més radical. Clar. I això ho fa apel·lant al nostre morbo. O sigui, ho fan perquè funciona. Per tant, és fàcil que tu, si has començat mirant algo sobre l'Holocaust, t'acabi parlant de negacionistes ficats en una cova als Estats Units que diuen que tot és un plan d'estos conspiranoicos, no? És a dir, el contingut que tu mires és fàcil que et vagi radicalitzant i et vagi portant, perquè això sí que està estudiadíssim, que el que genera més engagement és el que et genera més odi, el que et genera més ràbia, no? Per tant, que et parlin del contrari, que et parlin de l'enemic, és el que et farà estar més enganxat aquí, eh? Això, si et quedem un altre dia, posarem més exemples sobre com es va estudiar en Facebook. El tema feminisme és un dels temes principals de tota aquesta nova reacció de dretes, o l'antifeminisme, és ben dit, els temes de gènere. El tema, diguem, de l'estoïcisme, la superació personal, també és un dels temes claus. L'altre és el racisme. Aquest és un divulgador sense pena ni glòria. Ell està especialitzat en parlar, en divulgar temes del... freestyle, no sé si coneixeu aquesta disciplina artística lligada amb el rap, són com els glossadors del segle XXI en què batallen a través d'improvisar poèticament sobre unes bases musicals, llavors pues, han de ridiculitzar més l'altre. Això, batalla de gals, gràcies que no em sortia la paraula. Pues ell és un youtuber. Per tant, tornem a aquesta idea. No és un youtuber especialitzat en extrema dreta, com aquest que hem vist del Red Pill o aquest del militar, sinó és una persona de contingut en principi generalista, amb menys seguidors que els que veiem abans, del Willy Rex i tal, però que parla del tema migratori amb aquests termes, i com ell podríem haver pitjat milers d'exemples. Sí. Ara. Vale, dins del racisme, però amb moltes altres... Com funciona la reproducció d'aquests missatges, no? Aquest és un canal... És un canal que es diu El Teatro de Will, que té 278.000 seguidors. El Teatro de Will. Està parlant d'una notícia d'un diari d'aquests del Debate, que la notícia diu imágenes de montaje express del nuevo lugar de trabajo del hermano de Sánchez. Està inventant una notícia de que el germà del Sánchez també l'ha col·locat, i fixeu-vos la lògica, amb la que... Músico por tráfico de influencias, malversación y fraude a Hacienda. Él también nos enseña un par de fotos de cómo meten escritorios al edificio. Oiga, yo lo voy a ser muy sincero, yo no estoy dando por válida esta noticia, pero tengo... Yo no estoy dando por válida esta noticia, pero te hago un vídeo de 9 minutos o només et parlo d'això.
I així és com funciona aquesta xarxa. I així és com acaben aquests discursos racistes. Amb aquest exemple, per sort, no ens farà tant de mal com si el resultat francès hagués sigut diferent, avui que és dilluns i ens hem enterat. Està dient, aquesta inseguretat de la que em parles, tu la vius? És certa? Bueno, jo no gaire. I ara veiem el que és pitjor, com l'extrema dreta ha utilitzat els moviments progressistes, en aquest cas el feminisme, per seguir avançant aquests discursos racistes. Mireu què diu l'altre noi. Sí, el que m'ha donat avui, com ho veus, surto una entrevista a les dones, perquè les quantes dones són per les tipus, són per les quantes de viol, per tot, no hi ha més. Bé, com que no tenen exemples per posar de la inseguretat que senten ells, parlen dels altres, i al parlar dels altres parlen de les dones. Per tant, una denúncia feminista ells l'utilitzen per criticar la immigració, perquè són els migrants els únics que violen i els únics que roben. Com s'han format l'opinió aquests nois? Bé, amb totes aquestes notícies falses de jo no sé si és certa aquesta notícia, però n'estic una hora parlant, no? La qual cosa t'acabo convencent. Un altre creador de continguts, molt important, Jordi Wild. La idea és una promesa, la idea és una realitat. Ai, d'aquí no sé com baixar el volum. Unos cuantos meses se mandando a Argentina. Y aquí se llega, aquí llega. Pero yo tengo curiosa, o sea, curiosidad genuina por saber de verdad cómo está yendo el momento. El Jordi Wild és un creador de contingut també generalista i no basa en jocs, sobretot fa entrevistes. De vegades alguna pot ser interessant. Jordi Wild. D'aquí, eh? Sí, és català. I aquí ha convidat un tal Fonseca, que és un dels que, quan tornem a quedar per fer el taller sobre memòria històrica i youtubers, parlarem molt del Fonseca, que és un que ha creat Academia Pla i té un discurs, avui ja no ho posaré, que si no ja em penjareu. Fonseca, ¿qué está haciendo la Argentina en este momento? ¿Está yendo mejor? ¿Está yendo peor? ¿Más o menos igual? ¿Está mejor? Salvo el peso y ha conseguido tal renunciarse que es una gracia y montarse sobre el No. Podria ser. De fet, Acadèmia Play està finançada per moltes fundacions del PP. Podria ser. I això és un vídeo molt recent, eh? No és de fa mesos. És de, com a molt, fa un parell de setmanes. Fixeu-vos la resposta d'ell, en plan... Argentina en aquell moment. ¿Está yendo mejor? ¿Está yendo peor? ¿Más o menos igual? ¿Está salvado el peso y ha conseguido poner el país en superávit? No, está en superávit. Mira, el país más indisciplinado que está dentro del mundo. Bueno, per tant, aquests són els tipus d'anàlisi profuns que fan aquests creadors de continguts. Va, i ara sí, arribem al plat fort, tot i que farem una pinzelladeta. Clar, l'Albice Pérez, si ho poséssim ara al buscador, poséssim entrevista a l'Albice Pérez, veuríem la quantitat d'entrevistes de diferents canals que li han fet. Volia posar-vos dos fragments molt concrets. Aquesta és una entrevista que li fan posteriorment. Després de ser eurodiputat. I li fa un personatge que havia estat cantant de freestyle, de la disciplina aquesta de la Batalla de Gallos, i que ara fa un contingut, diguem, generalista, el senyor Mauli Hau, que té 1,2 milions de seguidors al YouTube. Per tant, tornem a aquesta idea, eh? No són entrevistadors que ja estan molt connotats políticament, sinó són persones... Opa, yo que usar las redes sociales con, en fin, publicando cierto dato que... Mireu la gracieta que fa amb la Irene Montero. La confianza de su miembro, eso es algo que sí que hay mucha historia el domingo. Sí, totalmente. Vamos a estar dando vueltas por aquí, hay que decir que, bueno, que esto va a ser mi entrevista más cara del mundo, te digo, ¿por qué? Porque he venido mucho a Madrid y no he venido a un parking. Ah, pero yo no me he dado la loca. Sentit? Oye, Irene Montero acelera. És a dir, fent bromes sobre atropellar una política. A més a més, acompanya al Parlament Europeu. Té collons. I res, un detallet més. Aquesta entrevista no té desperdici. Bé, totes les que fa són... I aquí parlant sobre els estudis, perquè veiem també la connexió amb el Llados, amb el Broker Catches. Yo siempre digo que lo mejor que he hecho yo también en mi vida fue dejar de ir a clase a los 16, cuando fue a
bachiller, me dijo, cuidado, soy de bachiller, o sea, mi familia de bachillerato, sí. ¿Qué dijiste de mi web? Le dije, esto es una educación para muros, me está de alguna forma secando el cerebro y no puedo más. Estoy un poco ya fitness, ¿no? Eso de... Li diu, un poc allà dos fitness aquest discurs, no? Perquè veiem com una mica tot es va empaltant. Dos detallets més i acabo. Aquí un tuit de la Bea Talegón, us en recordeu de la Bea Talegón? Sí. Era la jove esperança del Partit Socialista. De cop es va passar al camp processista, ningú va entendre ben bé com el senyor aquell gran, el... El Cotarelo, gràcies, va fer el mateix moviment i ara mireu què diu. Maravilloso repaso, que queráis que os diga, que esto hacía falta y hace mucha falta más aún, que suelte todo lo que hay que soltar, muy necesario, gracias. Terrible. No és ironia, però és una noia que quan el processisme va caure també en pensament conspiranoic, tal, i l'Anna Covencent tant que acaba una senyora que era l'esperança blanca del Partit Socialista, almenys de les seves joventuts. Tu la coneixies o no? Acaba recolzant. Era militant. Hòstia, vale. Déu-n'hi-do. Doncs mira, després ens... Ja tenia una tendència al ressentiment, perquè... Estava ressentida amb el món ja de jove. Tenia un sentiment que li havien tractat normalment, que no havia tingut oportunitats, que ja estava lluitant perquè no tingués oportunitats, que per això s'havia lluitat, que ja estava lluitant per tal, i va derivar. És que s'aprofiten molt d'aquest ressentiment, que en molts casos estan... Està justificat, sí. Però hi ha aquesta noia segur que no ho veia. Sí, està molt respectida, en general. Ja. Vale, i aquí un trosset del discurs postelectoral. Queda tan ampla. El 75% que nos roba el Estado de lo que producimos. El 75%. Ni uno abajo ni uno arriba. Ni uno abajo ni uno arriba. Tienes que calcular. Llavors, bueno, el que dèiem abans, que és mentir, és igual, tu tira pel dret, no? Com això farem el caldo gros. Clar, aquests són els polítics, bueno, doncs basat en fake news, en totes aquestes idees. He hagut de córrer més, disculpeu, perquè m'he enrotllat molt més del que volia, ja sabia que em passaria una mica, però no tant. La conclusió, en mig minut, això és un atac a la il·lustració. No? Aquell pensament on els homes, les dones, érem capaços de governar-nos, gràcies a l'estudi, gràcies a la ciència, gràcies a la raó, doncs això va totalment en contra. No? Ho hem vist, és un atac a la democràcia, tu tienes que seguir el líder bueno, el que té tal. La democràcia farà que els pobres i els ignorants votin també. No? Necessitamos el líder, el cirujano de hierro. El mètode i el coneixement científic queda pels terres. Jo no sé si esta notícia és falsa o no, però tiro, no? I m'és igual, no? Deixo l'escola, això lliga... Trabajo la inteligencia. Totalment, és Millán Estrai, total. Muera la vida... Sí, total. Mor a l'escola pública, mort a la política pública, si en roben el 75%, bueno, aquest discurs és no hem de pagar impostos, per tant, si no hi ha impostos, no hi ha estat, no hi ha repartiment de la riquesa, etc. Tot això és nou? No. Hi ha moltes coses que venen del segle XX, que ja les hem combatudes. Ara sí que és veritat que les formes són força noves. Per tant, per tancar, crec que hem d'estudiar molt més el fenomen i ficar-nos a intervenir, i això té dos nivells. Té aquest nivell antropològic, les xarxes no són només idees i continguts, és una manera de fer, que ens porta cap a determinats llocs, però a part també són uns continguts, unes idees concretes, bueno, que ens estan colonitzat i que, desgraciadament, lliguen amb el sentit comú de l'època. No són idees esbojarrades, triomfen ara precisament perquè la crisi del capital ha deixat tota aquesta necessitat, tota aquesta ràbia. No? Inclús moltes dones s'aboquen aquests valors tradicionals en un món on no se senten reconegudes, i tenir un fill i a sobre treballar 40, però al final acaba sent com una escapada que ells et presenten de forma superseductora, però com una alternativa a la realitat actual, a la precarietat. Per tant, al fons, ells, tot i que amb molt d'odi i tal, t'estan prometent un món nou. No? Doncs, bueno,
toca investigar bé el que estan proposant i començar a proposar alternatives que no només passen per tenir youtubers d'esquerra, sinó passa també d'alguna manera per canviar el món. Gràcies per l'atenció i disculpeu la llargada. Sort que em vas dir que estigués mitja hora perquè us he fotut una xapa important, eh? Hi ha un missatge positiu? Sí, hi ha missatges positius, hi ha missatges positius. Després de veure tot això, però, bueno, la conclusió, hi ha una... Hi ha esperança. Hi ha una esperança. Sí. Bueno, hi ha una esperança o...? Serà la següent sessió. Sí, la bueno, el front, mira, avui és fàcil dir-ho, el Front Popular ha guanyat, no? Sí. Llavors, bueno, amb molts matisos, eh? Però, bueno, que no... Sí. Però crec que té més presència la gent a les xarxes i als telèfons mòbils a França que aquí, eh? Sí. Estan menys digitalitzats, eh? En general, sí. Bueno, jo, molts del nostre entorn d'allà no tenen smartphones, no tenen WhatsApp, no tenen... Ben fet. Ara, els pobres no ho sé, però que estan, aquí estem, bueno, és el país que té més telèfons per persona, per càpita, em sembla, eh? I els nanos, jo tinc la meva filla que està treballant amb els nanos que estan enganxats amb mòbil. Jo soc profe d'institut i és horrible, eh? És horrible, ara estem de la formació ensenyament per això. Tres profes. Sí, sí, profes. Sí. I amb els centres de Coloma. I per això, els mòbils a classe, els que no tinguin, quan la normativa del centre prohibeix que utilitzin el mòbil, no podem prohibir que el portin perquè els pares o les mares queixen. I a vegades jo he tret un mòbil a classe perquè no el poden utilitzar, la normativa, si tu tens un mòbil que te'l trec i dones 24 hores i ho aviso als teus pares, tu, per tu, per dir, he agafat el mòbil, per fer la teva filla, tal. Doncs això fa més mig o a finals de maig. Vaig agafar el mòbil a una dia que al mig de la classe fent un examen està utilitzant el mòbil que era com més cinc dies, al mig d'un examen, agafa el mòbil i la família violenta, molt violenta, pel que ve que li havia pres el mòbil, que són mis derechos, que m'estàs quitant mis derechos, que esto es mío, que es mío, que tú no puedes quitarme mi mòbil, què estàs haciendo? I ja no m'encara s'aixeca que la veritat que jo li me deixo 85 de ja, si arriba a 60 ja, no? Però és el fet d'aquesta possessió, d'aquesta violència de mis derechos, que tu no puedes, que és mi derecho tenir un mòbil. Per les altres via l'atenció perquè està bloqueant. Que estic cansada de que en un dinar s'hagi d'atendre el mòbil, que estàs en una... Estàs dinant, encara no s'ha acabat de dinar els postres i tothom ha d'enviar les fotos d'aquell acte tan important i tu estàs allà així com una estúpida i tothom està mirant el mòbil. Això, perdona, no té a veure amb l'edat. En el metro, les criatures, els bebès, amb els mòbils. A mi m'ha estranyat aquí, avui ningú ha mirat el mòbil. És que estàvem prohibits. Clar, aquí està la paradoxa, no? Que com a esquerra ens toca el paper de reprimir aquesta pulsió de la necessitat, no? Llavors ara nosaltres som com els repressors, no? Però realment és l'única manera de garantir la llibertat d'aquests nanos, perquè això és l'entrada de tot el pitjor del món. I a més en espais, això, l'escola hauria de ser un espai segur. A mi m'ho heu de preguntar-me els nens que m'ho poso. A mi m'ho fan tots els anys. Ja porto 2 anys de profe i cada any em passa que algú m'ho pregunta, alguns nens m'ho pregunta i diu, ¿cuánto cobran? ¿Cuánto cobran? Jo no els dic mai el cobro perquè no vull dir, dic, alguns milers però no gaire. Penseu que no em faig clic d'això, jo el tinc per viure, per viure amb una parella i ja està. Ah, profe, però si em diu, si tu eres mucho, hazte rico. Perquè per ells ja està endavant. Doncs aquesta llista aquí. Allà, no? Si és que allà. Allà, no? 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 Allà, no?
factors, no sé què, això constantment. Sí. Tu a quin sector de joves et mous? Bueno, de tot. Però ara estava pensant, quan tu estaves citant el Jordi Wild, que el meu fill un dia em va venir a veure un vídeo i era el Jordi Wild. He començat a mirar orientació política del Jordi Wild de seguida, he començat a mirar vídeos i vaig parlar de... Mira, això que he vist a dir, que no eren els pitjors, no són els pitjors, no. Però convida els pitjors. Que això és com a dir, jo no dic res, ho diu... Sí, sí. Aquest, un altre efecte pervers de la monetització, no? De que és, jo convido el pitjor perquè em donarà audiència. És igual que no estigui d'acord. Em donarà audiència, em donarà visualització, em donarà diners. Bueno, però jo l'algoritme aquest no l'alimento així. I en canvi, aquest dia d'igual em surt a tot arreu. A tot arreu. Pues canvi... I clar, ja m'agrada que dic, pues, aquesta entrevista potser m'agradaria, però aquest tio no penso ni utilitzar-lo. Però em surten igualment. Sí, doncs. Bueno, potser per la resta de vídeos que has vist, pensa que és un... O potser precisament, clar, l'algoritme estudia... O sigui, penseu, aquests mòbils tenen... Abans tenien 18 sensors. Clar, què vol dir? Que la tecnologia cada cop capta més parts del nostre cos. Per tant, sovint sap millor el que pensem o el que volem que nosaltres mateixos. Per allò que s'anticipa inclús a la... O sigui, quan... No? Això que t'estudien amb els ulls es veu molt abans de que tu tinguis la idea on estàs mirant, no? I ells això ho estudien. O inclús el gest que fas aquest de... Hi ha un vídeo que voldries veure, però tu mateix fas l'esforç de... No, això no em toca veure, no? Pues, unes tetes... No, això no vull veure. L'algoritme ho capta. I diu, ei, aquesta és la passió reprimida, la passió que no s'atreveix a confessar i, per tant, la potència. Una cosa tan senzilla que de vegades t'interesses per un producte... I després t'estàs tota la publicitat en base a això. Que després de la pandèmia es va fer un reportatge sobre les pantalles i els nanos per demostrar que els nanos de primària estaven massa enganxats amb les pantalles. No? I els nanos ho coneixien, les famílies també, però la part més bona del reportatge era que també només entrevistava a nanos que tinguessin germans a finals de l'ESO o batxillerat. Els que estaven a l'ESO o batxillerat estaven al·lucinant de com s'havien enganxat els seus germans a les 4 o 5 anys, perquè això amb ells no se'ls havia permès mai, que ells no tenien aquestes funcions, que ells estaven esverats amb el que els passava als seus germans que es portaven 4 o 5 anys. Perquè eren premòbil, no? Diguem, els més grans. No, els més grans eren mòbil, però eren prepandèmia. Ah, el flaco favor que ha fet el perquè ens tancaran o no? No, jo només dic que això no queda aquí, realment. Ei, que no queda aquí, parlem-ne i veiem com podem encadenar. Sí. A mi hi ha una cosa que hem de fer. O sigui, això s'allunya molt de la... O sigui, quan va sortir la tele, quan va sortir moltes coses. Ara, per exemple, i estem en un món que va evolucionar, que sap molt poc de tot això. Sap molt poc de tot això. Perquè no explicarem que hi ha coses... No? O sigui, ha guanyat molt del rotllo, però al final l'esquerra ha sigut capaç d'entendre's... No, no, el 35% només. Però el 35%... La dreta és la majoria. Clar, la dreta, però aquesta dreta tampoc és extrema dreta. O sigui, què no vull dir? Que és fàcil posar-nos un gorro d'apocalíptic. Sí. No, o sigui, ni integrat absolutament, que està, ni un rol absolutament. S'ha de matisar, s'ha de matisar molt. Ho hem de veure com ho podem fer per situar-nos en una... Perquè això té... Però també té avantatges. El tema de les dades, el tema que coneix més, o sigui, també... Existeix, no? Sí. Bueno, jo avui Comissions feia una maniquí a Via Laietana i uns xavals estan parant un desnonament o estan fent una assemblea de barri. Vull dir, queda esperança, clar, hi ha molta gent fent coses. I parlem de coses, però quan va banyar l'escala, com molta gent va sortir al carrer a França, no? Que vull dir que hem de veure com no caiguem, perquè som un grupet que anem dient, però igual que el grupet que tal, que es va amb aquest tio que ha dit no sé què. Sí. No. Hem de veure com aquestes enciclades que s'han preocupat, sí. No, però estan preocupats a l'escola, que sempre d'aquest any, aquest any, allà, sí. O sigui, jo em moc
fa molt temps en aquestes i coneixia moltes d'aquestes coses. També vas veient una vegada, si no l'havies mai, ostres, espanta molt. Però també existeixen altres coses i també té un aspecte positiu. Dic perquè, si no és molt fàcil, caer, ara, sea, ara l'apocalipsi ja, no? No, llavors, com això, a més, és que un moltes... Pues, ostres, jo sé, les classes pues, estan posant faltes vermelles per sacar foto de la classe, està bé un moviment més que una reacció a que tot això que ha despillat, no? Perquè, clar, tot això jo crec que també m'agradaria que ho vinculéssim amb la lluita de classes. Sí, bueno, és el que plantejar. És en definitiva, no? Sí. No solament tema antropològic, no sé què, perquè hi ha tot un mecanisme del capitalisme globalitzat i tal, que vol que tinguem un entrevista i que igual que vol, igual és el combat. O sigui, és el que a mi l'exerava que parléssim... Bueno, vale, és on molts temes a tocar i no... No hi ha hagut temps, no? Perquè ja, o sigui, no sé què l'anem a tocar. No, però estic d'acord, no és tant la tecnologia com... Bueno, la reproducció ampliada del capital, que sempre necessita circular més ràpid. I la manera de circular ràpid és això, productes efímers. Sí, però la raó potser està en la crisi econòmica que hi ha i que hi ha molta gent que pot tenir un treball, però encara així és pobre. Però bueno, en aquest cas estem estudiant o preocupats per això que té una influència real a la societat. Però tot que tenim un procés de la vida, sí.